que muchos pensaríais que a Vicent Missús lo habría secuestrado la Generalitat Valenciana o algo, pero si hubiera sido la Generalitat, probablemente habría puesto en el muro de Facebook a las 8 de la mañana, vamos a secuestrarle, y luego habría dado 6 o 7 horas por delante para que nos pudiéramos preparar e impedirlo, ¿no? O sea, que en ese caso estaba claro que no era la Generalitat. Bueno, vamos a hablar de un asunto que a todos nos compete, directa o indirectamente, que creo que todos hemos vivido atónitos en estos últimos días y estas últimas semanas, en realidad. Primero el anuncio del cierre y luego la consumación del cierre. Personalmente creo, lo voy a ser muy breve, han quedado dos cosas muy claras. La primera, en este mes, si había alguna duda de que el servicio público de radiodifusión la Comunidad Valenciana era necesario, creo que se ha puesto de manifiesto, el apoyo social que tenía, la vigencia del modelo, la necesidad de contar con esos trabajadores, esos periodistas para desarrollar ese modelo y el absurdo que es pretender que para salvar colegios y hospitales se tiene que cerrar como si fuera una oposición obvia, ¿no? y lógica. Y en segundo lugar, creo que también ha quedado claro, que de eso yo creo que no cabían dudas en ningún caso, pero las dudas que nos pudieran quedar pues han desaparecido. Todo aquel que viera el proceso de cierre de Radio Televisión Valenciana de la noche del jueves al viernes puede entender perfectamente que no es porque tuviera 1.800 trabajadores, por lo que Radio Televisión, o las cifras que daba la Generalitat, el motivo por el cual Radio Televisión Valenciana era inviable económicamente o había generado esa deuda de 1.300 millones de euros que se repetía como un mantra, ¿no? Viendo a estos gestores cómo gestionan el cierre, como decía Salud Alcover, cortar un cable para cerrar una televisión, uno se puede imaginar cómo gestionan en general la cosa pública y qué son capaces de hacer. En esta mesa redonda contamos con la presencia de 5 profesionales de los medios de comunicación, 4 de ellos vinculados con Radio Televisión Valenciana, que son, pues a mi derecha, Sebastián Sánchez, que es realizador en Radio Televisión Valenciana y además es compañero de mi departamento, el profesor de comunicación audiovisual. A su derecha, Frederic Ferri, que es presentador del informativo de Nou24 y que también fue la persona encargada de llevar ese informativo especial programado por la Generalitat del jueves al viernes del día del cierre de Radio Televisión Valenciana. Sigue Vicent Missús, el presidente del Comité de Empresa, que también tuvo una presencia muy directa en todo el proceso de cierre de Radio Televisión Valenciana, comenzando por los años previos al ERE. Sigue Amparo García, vicepresidenta de la Unión de Periodistas Valencians, y finalmente Josep Rodríguez, periodista de Radio Nou, que vivió también muy directamente toda la situación, todo el último día de cierre, que como sabéis comenzó en Radio Nou y después continuó con la televisión pública valenciana. Voy a dar la palabra primero a Frederic Ferri y después a todos los demás componentes de la mesa. La idea es hacer una primera intervención muy breve, simplemente contando un poco, yo me centraría en la experiencia de ese último día de cierre, para que nos cuenten cómo lo vivieron y qué balance hacen del mismo. En el caso de Amparo García, pues le pediré que haga una valoración desde la Unión de Periodistas de qué implica todo esto para la profesión periodística y después ya pasaremos al turno de preguntas, con preguntas también planteadas por un lado por mí como moderador y por otro lado, por supuesto, por parte del público. Así que, Frederic, cuando quieras. Gràcies, bona vespre a tots. Bé, jo, com m'han dit que fem una intervenció prou breu, anirem directament al gra i vos llançaré una sèrie de preguntes. I és, per què es penseu vosaltres que es tanca Canal 9, Radio Televisió Valenciana, la televisió de tots els valencians, que és una televisió, és un símbol per al poble valencià, és la característica de la identitat com a poble, tenim una llengua pròpia i en aquesta llengua pròpia n'hi ha un partit que pràcticament no la utilitza o que pensa que és de segona categoria i tot això fa parlar molt a tota la gent. Bé, dir-vos que n'hi ha unes raons darrere de que es tanque Canal 9, la televisió dels valencians, i que aquestes raons no són raons ni econòmiques, ni són raons socials, de suport, de si té més audiències, bla, bla, bla. Tot això és una mentira, és una mentira que quan el Partit Popular, en aquest cas el govern de la Generalitat, quan llança una volta i una altra volta i una altra volta la mateixa mentira, es pensa que al final pot ser veritat, però no ho és. Les dades i com va passar tot, com ha sigut líder d'audiència a Canal 9, ja ho haureu vist tot, i si no ho haureu vist per internet, en Twitter o en Facebook i tal, van ser 12 hores de programació lliure, en directe, en el que les persones que volien vindre, venien, es cridava a tots els partits polítics, només van vindre des de l'oposició. Del Partit Popular es va cridar moltíssima gent i ningú va poder vindre a donar la cara. Va ser un programa molt, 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 molt dur, en el que vam tirar el resto tots els que estàvem allí i que es va veure que Canal 9 és necessària. És necessària perquè en aquest moment nosaltres vam fer televisió pura i dura en directe. Este cap de setmana hi ha hagut nevades en la província d'Alacant importants i no s'ha pogut veure.
quan hi ha grans esdeveniments deportius que televisar, grans victòries dels equips d'ací de la comunitat o grans derrotes, res de tot això es podrà veure, perquè això Televisió Espanyola, Antena 3 o Tele 5 no ho faran. La raó, jo vos llance les preguntes. La raó, avui heu vist que hi ha unes factures per ahir que ha tret la cadena SER, en les quals es veu que hi ha hagut en factures finançament en B per a determinats grans actes que organitzava el Partit Popular. Imagineu-vos una cadena com Canal 9, si es pot o no es pot a través d'eixa gran gallina dels ous d'or fer o no fer barrabassaes. Imagineu-vos. Bé, la pregunta és, ha servit Canal 9 per al finançament il·legal del Partit Popular? N'hi ha allà dins documents, discos durs, que d'ací dos anys, quan nosaltres portem als tribunals tot això, vagin en una ordre judicial i diguen buic este i este disco dur i resulta que com quan han anat a Gènova els discos durs de Bárcenas estaven destruïts. Pot passar això en Canal 9? Jo ja en sé aquesta pregunta. És tot. Bueno, creo que el comienzo no ha podido ser. Yo me disculpáis porque parece que no atiendo a Federico, pero claro, yo también tengo que tutear, entonces estoy un poco entre dos mundos, ¿no? Entonces está diciendo lo que, intentando decir lo que está diciendo y entonces termina de decirlo, por eso estoy así un poco despistado. Bueno, creo que el planteamiento de partida no puede ser más duro, ¿no? Respecto y más claro, respecto de cuál es el motivo que nos hayamos encontrado no solo con un cierre, sino con un cierre así de abrupto. Creo que eso, pues evidentemente, suscita bastantes preguntas para el debate. Si realmente detrás de toda esa llorera es muy importante, hemos hecho lo único que se podía hacer porque no había más remedio que cerrarlo, pues quizás hay una cosa tan triste y tan gris como que efectivamente entonces lo cerramos porque previamente lo habíamos utilizado incluso ilícitamente y ahora pues existe la posibilidad de que eso pueda salir a la luz. Voy a dar la palabra a continuación a Vicent Missut para que comente también su perspectiva de su último programa y también en general de las circunstancias del cierre. Así que cuando quieras, Vicent. Sí, bona vesprada a tots i gràcies per haver vingut. Per a nosaltres va ser una nit duríssima, però jo crec que les conseqüències del tancament va ser encara més dures per al conjunt dels pobles valencians. L'altre dia vaig llegir un tuit que em va impactar perquè jo havia experimentat una sensació pareguda. Normalment tinc els diumenges a la vesprada Ràdio 9 posada en el cotxe perquè doncs poden sonar els equips valencians o aquestes coses per veure com van els resultats de futbol. I dia 1 vaig donar-li el volum, insistix donar-li el volum i me n'adona que sóc valencià. És una metàfora del que som. Ens han deixat muts en la nostra llengua. I més enllà de lo que té això de conflicte laboral i de lo que té de deixar a 1.600 treballadors, que estarem en el carrer, que encara no ho estem i després ho explique, que estarem en el carrer en el futur, més 4.000 persones de tot el sector audiovisual que aniran al carrer, els de l'Alqueria Blanca, en directe mateix a Ferran Gadea, dia que ells ja havien arreplegat el finiquito entre llàgrimes, només arrencar la nova temporada de l'Alqueria Blanca, quan estaven gravant en el 8è capítol Les Vendes Xiquets, això s'ha acabat perquè s'ha anunciat el tancament i van passar de tindre una projecció de faena per a rellançar la cadena a tancar. Vull dir, no, més enllà del cost laboral que tot això comporta, el que ha comportat el tancament és deixar-nos els valencians doncs com estàvem abans de la democràcia. Perquè Ràdio Televisió Valenciana va néixer en la democràcia, la Constitució reconeix la necessitat de que s'informe des de la diversitat lingüística, l'Estatut d'Autonomia recull aquesta necessitat i aquesta possibilitat de crear mitjans de comunicació, es crea la Llei d'Ús i Ensenyament del 83 i en el 84 es crea amb unanimitat de tots els diputats de les Corts Valencianes sense cap abstenció i sense cap vot en contra. Ràdio Televisió Valenciana es posa en marxa el projecte i el tenim en el 89. I tot això s'ho carreguen en una nit amb mesures absolutament antidemocràtiques i tractant com a gossos els treballadors de la casa. Perquè era terrible per a nosaltres. Jo vaig tindre la sort de que vaig veure automàticament
un tuit que dia que havien publicat el decret d'emergència, em vaig deixar el sopar a mitges i em vaig pagar anar cap a la tele, i arribaren tres o quatre companys abans de que pogueren muntar el dispositiu i tancar la porta. I immediatament em vaig incorporar al programa que estava conduint Frederic, la ronda habitual, que aquesta ronda de mitja hora es va convertir en un programa de 12 hores i mitja. Crec que la funció i la missió que teníem en aquesta nit era aguantar, i aguantar per a mostrar-li una cosa al poble. Aguantar per a mostrar que no hi havia cap motiu, cap urgència ni cap raó econòmica que justificara el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Dos dies abans els havíem plantejat un pla de viabilitat econòmic com a base de discussió per a salvar Ràdio Televisió Valenciana. Ràdio Televisió Valenciana, segons el que nosaltres li plantejàvem, anava a funcionar sent la radiotelevisió autonòmica més barata d'Espanya. Us dic com estan en les comunitats en dues llengües, com és el cas de la nostra, i en tenim llengua pròpia, quins costos tenen les radiotelevisions per habitant. En Euskadi, 52 euros any per habitant per mantenir la radiotelevisió pública. En Catalunya, 40 euros habitant any per a mantenir la radiotelevisió pública. En Balears, 27 euros habitant any per a mantenir la radiotelevisió pública. En Galícia, 26 euros habitant any. La nostra costa 13,8 euros habitant any. I la tanquen perquè diuen que no la poden pagar. Però el deute generat de 1.300 milions d'euros anem a continuar pagant-lo tots els valencians, perquè aquest deute l'han assumit. I el que és més greu, han tancat les emissions. Però Ràdio Televisió Valenciana és una societat en liquidació on els treballadors continuem cobrant totes les nòmines. Diuen que no tenien diners per a pagar-nos i ara ens paguen per no treballar, cosa que no ens oposem. I aquesta situació pot durar possiblement més de dos mesos. Cada dia costa 200.000 euros en nòmines per a gent que no treballa. La raó no era tancar per qüestions econòmiques. La raó, com bé ha dit Frederic, és perquè els feia por, perquè han utilitzat aquesta radiotelevisió per a desviar molts diners i perquè també els feia por, sobretot una cosa, que quan vam veure informatius plurals, que jo no ho arrenque des de l'anunci del tancament, hi ha gent que ha dit, hombre, la primavera de la llibertat. No, jo no ho arrenque des de l'anunci del tancament, jo ho arrenque des de la nova gestió que es va posar a partir de l'entrada de la nova direcció en l'estiu passat. A partir d'ahir vam veure que la radiotelevisió era més plural i van tindre por de la democràcia. I qui té por de la democràcia demostra el seu tarannà antidemocràtic en les actuacions com les d'aquesta nit. Crec que la nostra obligació va ser resistir, vam resistir durant 12 hores i mitja i vam aconseguir que el poble tinguera clar qui presentava alternatives i professionalitat per tirar endavant Ràdio Televisió Valenciana i qui actuava de forma antidemocràtica perquè realment li tenia por a la democràcia. Muchas gracias, Vicent. Tiene la palabra José Rodríguez para que comente un poco la perspectiva también en la radio, cuando quieras. Bona vesprada a tots. No sé si em recordaré massa de parar davant d'un micròfon. Ells estan últimament més acostumats a donar entrevistes i apareixen els mitjans. Jo ho tinc un poc ja més rovellat. Jo volia fer un poc una reconstrucció del que vam viure aquella nit, tenint dos exemples que a mi van ser protagonistes a la tele, el que va passar a la ràdio, que sempre són un poc els germans menuts i un poc oblidats, i va començar tot allà. Va començar allà l'ERO de fa un any i va començar allà el procés de tancament. Quan algú va tindre la brillant idea de tallar el programa de més audiència de la Ràdio Valenciana en un dia en què havia jugat a València i havia guanyat, que tampoc passava molt últimament. I jo, com diu Vicent, quan veig la publicació del DOC, ja immediatament em fica a vestir-me i vaig cap allà, i en un minut Gonzalo Naya, que estava allà a la ràdio, publica que s'havia quedat mudida a la ràdio. Jo plega allí, l'única persona que hi havia a la porta era el cap dels tècnics, no havia existit cap comunicació oficial de que anaven a tancar, i clar, el cap dels tècnics té sentit que s'interessa pel que passa i intenta entrar per a veure què ha passat, i no el deixen entrar. Apareix la policia, intentant ronar en la policia i en la persona de seguretat en una situació absolutament ridícula perquè estava la porta de vidre tancada i havien de parlar en un telèfon com el de les finques o com el que hi ha a les presons. Era un poc com si estiguin fent una comunicació entre advocat i pres perquè estàvem a 20 centímetres un dels altres però no podíem tindre contacte, o sigui, no podíem escoltar-nos perquè hi havia una porta tancada entre mitges. Al cap d'un rato comença a plegar la gent perquè, clar, hi havia molta incertesa, no sabíem què havia passat. Públicament, oficialment, ningú havia dit que anaven a tallar i, és més, em consta de que en aquella mateixa nit
alguns periodistes preguntaren al Consell i el Consell estava dient los que ells no havien segut, que no, que l'atancament no anava a ser en aquest moment, quan ja Radio 9 s'havia quedat muda. I comencen a plegar companys i comença a plegar policia. Hi ha un moment en què hi ha 6 policies a Radio 9, en la cara més tapada, en els braços encreuats, en una de tantes imatges d'estat d'excepció que van viure aquella nit, que veurem també, hi ha molts dubtes legals sobre quin dret tenien a estar allà, amb quin pretext legal poden ocupar instal·lacions públiques. Jo vaig preguntar i em van dir que l'enviaven sus superiores i que com que era un edifici públic, ells consideraven que tenien el dret d'estar allí. En la ràdio no van tindre cap actitud violenta ni res, van ser prou raonables, però el remat el que importava és que no els deixaven entrar. Continuaven aplegant companys i hi havia un moment en què estaven a punt de començar el seu torn de treball sense que ningú els hagués dit que no anaren a treballar a l'emissora que ja no estava emetent. I per a que vegeu fins a quin punt no plega la improvisació de com s'ha fet tot, sols a les 3 del matí, 3 hores després d'haver tallat Radio 9, envien aquell famós email enviant a tot el món de permís retribuït, però un email al que sols es podia accedir des dels ordinadors de les instal·lacions a les que no podien entrar. És a dir, era una situació esperpèntica que ningú donava explicacions i no sabien per on tirar. Jo en aquest moment ja havia entrat a la ràdio per la porta d'emergència, perquè algú em va obrir des de dins, i no sé com van ser les negociacions amb els policies, però al final la policia, quan li expliquen el que passava amb l'email, que l'única manera d'ells saber que no havien de treballar era accedir a un ordinador per a imprimir un email, es fa aquesta negociació i deixen entrar de dos en dos, en teoria, perquè anaren entrant i cinc. Però clar, quan la gent entra a la ràdio, sabent com actua aquesta gent, pensaven que podia ser l'última vegada que estaven en la ràdio. I hi havia gent que duia 7, 10, 15 o 20 anys treballant i hi havia moltes coses que emportar-se. Vull dir, agendes, documents, fotos, documents de l'ordinador, imprimir-se les nòmines, perquè pensaven que, com estàvem comentant abans del cas Gürtel, que igual ara apareix, en la ràdio no estan, però probablement la pròxima volta que entren els treballadors, els ordinadors estiguen buits. I clar, hi havia molta feina a fer i la gent no se n'anava. Hi ha un moment en què la policia sí que es diu, bueno, així no habíamos quedado, eran de dos en dos y aquí está todo el mundo. Però bueno, li van dir que en la tele estaven dient que si no era per una hora de judicial no se n'anaven i que ja anaven a fer el mateix, no es van posar més pesats ni més insistents, es van apartar un poc a un costat i ells van congregar tots. Van congregar seguint la emissió de Canal 9 que no havien pogut seguir fins al moment perquè estaven fora de la ràdio. Altra de les escenes ridícules era veure 30 persones ahí a pilotonades en la porta de la ràdio, en la tele girar i de tant en quan arribaven el telefonet a l'emissió perquè algú pogués explicar des de fora què estaven dient en la tele, no? Quan apareixia algun personatge entrevistat o veien els polítics a plegar. Era increïble que estiguérem a 2 metres de la porta de la ràdio sense poder entrar, sense saber què passava. Entrem tots i comencem a veure l'emissió i jo he d'agrair a Alberto Fabra i a la Generalitat que ho fera com ho va fer, perquè es va donar la situació d'estar a les 8 del matí en la ràdio, tot el món morint-nos de riure, però per terra genollats, quan estàvem veient les aventures de Paco Telefunken i tot el món ovacionant-los. És a dir, no podíem pensar mai que en un moment tan delicat com ells, en el que anaven a tancar l'empresa, anàvem a estar morimos de la risa, perquè era això el que estava passant. I són riures, també va haver moments de molta emotivitat i companys plorant i plorant sentidament quan van veure entrar a Beatriz Garrote fugint també de la policia per a poder ser entrevistada per primera vegada en 7 anys. Companys que en aquells moments, crec que està Cristina Molla per ahir, eren editors de la ràdio i ells van patir el que va ser en aquells moments aquella manipulació, que és un dels exemples més salvatges, no?, que s'ha viscut d'esta casa. Com que són tan torpes, van tallar Radio 9, però com no sabien que si Ràdio, que és la segona emissora de la ràdio, continuava en marxa, perquè es emitia de manera autònoma. Radio 9 es podia tallar des de l'antena, però si Ràdio sols es pot tallar des de dins les instal·lacions. Quan ja van veure que eren suficient gent a la ràdio per poder, en certa manera, imitar el que estaven fent la tele, decidim posar en marxa també, dotar de contingut a aquesta emissió de si Ràdio, per intentar explicar a través de la ràdio el que estava passant. I crec que també que va ser un moment que a nivell nostre professional va ser molt, molt interessant, perquè ens va permetre acabar un poc en el cabal, com diuen ells, acabar d'una manera molt digna, acabar complint el servei públic per al qual s'havia creat aquesta casa i que en aquest moment ja l'havien tallat en Radio 9. I també vam poder veure com es van organitzar d'una manera un poc espontània però també molt professional. No hi havia cap responsable, el cap d'informatius havia decidit no estar i ninguna falta que feia que estiguera. I es posem en marxa, en plan, qui es dedica a la producció? Una persona voluntària, qui vol redactar? L'altre. Jo m'encarrego de les xarxes socials, jo m'encarrego de buscar telèfons. I aconseguim posar en marxa una programació que jo crec que va ser també molt interessant fer-ho fins a l'últim moment. Crec que també té molt valor que el moment en què començaven a plegar aquelles notes de premsa del Consell amenaçant en què estaven cometent un delicte i en penes de presó, els companys que tenen la valentia de, sense saber què anava a passar,
sense saber si des del punt de vista laboral anava a tindre conseqüències, perquè estos són capaços de, per haver fet el que no volen que facis, obrir-te un expedient, com va passar amb els companys del comitè d'empresa que van entrar al plató aquell dia que es presenta a l'ERO, tenen la valentia de posar-se davant dels micròfons i començar a fer aquell programa. I això és el que ens va fer a nosaltres des de dins, que jo crec que el balanç general de tot el món que vam viure això, tant a la ràdio com a la tele, és que quan eixim d'ahir tenim la sensació que hem viscut 12 hores molt bones i 12 hores molt positives a pesar de tot, no? És a dir, són 12 hores finals, però que eixim una molt bona sensació perquè vam acabar fent allò, la feina per la qual estàvem allí i que ja no els deixem fer més. I va ser un dia de contrastos molt grans, d'imatges molt simbòliques i molt potents. Jo crec que el contrast més gran que es va poder veure aquella jornada va ser el d'un govern que es reunís en secret i de nit. Crec que no hi ha precedents, no crec que hi hagi precedents en una democràcia d'un ple d'un consell de ministres que reunisquen per aprovar alguna cosa i que intenten impedir que se sàpiga. És a dir, jo dono per descomptat que si algú s'amaga és perquè el que està fent o està malament o s'avergonyix el que fa. I la realitat és que es van reunir en secret, i crec que va ser València Plaza qui descobrís que estaven reunits, havien anat en els cotxes particulars, en fi, se'n van sense donar explicacions, no volien dir què havien aprovat en el ple del Consell, és que és absolutament inèdit, no?, que facin una cosa així. Això és una cara de la moneda, una cara de covardia i d'indignitat, i en l'altra cara està aquells que es presten a posar cara i a posar veu sense saber si els anaven a partir. Uns que actuen amagades, en nocturnitat, i altres que volien donar la màxima difusió i la màxima transparència a allò que estaven fent. I entre totes aquestes imatges que tan simbòliques i tan potents, jo crec que hi ha una metàfora que és la conclusió o l'epitafi perfecte i ideal a tota aquella jornada, que va ser veure a José Siscar fer una roda de premsa davant un auditori buit. Em pareix que és un final molt just, perquè aquell que volia callar-nos va acabar parlant-li a la paret i aquells a qui volia callar van acabar parlant al poble valencià, perquè Frederic segurament tindrà més dades d'audiència, va haver moments que hi havia el 50%, vora el 50%, en el moment de tancar era el 30%, una mitja del 40%, i jo veient un company de ràdio dia, estem guanyant, és a dir, això és la retransmissió d'una victòria i una victòria per golejar. Podem acabar d'ací, anar-se'n a casa, no fer manifestacions, no fer debats, no escriure articles, i continuarem guanyant, no? Perquè era un contrast molt gran entre aquells que realment no donen ninguna raó, no volen debatre, ara quan ens preguntes parlen d'Andalusia i diguen acomiadada a 300 professors a Andalusia, o el Thyssen en la història dels col·legis i de la sanitat. I en l'altra cara, ells tenen la força de la policia, de la fiscalia i el document oficial de la Generalitat, però raons ninguna. I a l'altra banda estaven aquells que jo crec que estaven carregats de raons, cosa que va permetre fer una programació de 12 hores, però que haguem pogut fer-la de 30, de 40 o de 60, perquè eren arguments contra intransigència i contra gent tancada que no vol parlar ni vol escoltar. I per això crec que aquesta imatge de Siscar és un resum perfecte, no sols del que ha suposat el tancament de la ràdio i la tele, sinó del moment polític que estem vivint al País Valencià. Perquè tenim, jo crec, que un govern que està sobrepassat, que està desquiciat, que està superat i que realment només li queda que parlar-li a la paret com feia Siscar el divendres perquè no té ningú que els escolti, ningú que els prenga seriosament. I això és un poc com jo ho vaig viure i la sort és que moltíssima gent ho va poder veure en la tele, moltíssima gent ho va poder viure des de dins de la ràdio i de la tele i això va permetre que està flamat, jo crec que estigui en sèrie durant temps. Jo el que espero és que això també permeta que tinga conseqüències i aquells que l'han fet l'acaben pagant. Gràcies, Josep. Això ha sido una visió molt completa i molt clara de lo que pasó i també de les barbaridades que tuvimos que ver, incluyendo un gobierno que amenaza a los trabajadores por trabajar en su puesto de trabajo con la cárcel, es decir, no con mínimo expediente, no con una sanción económica, sino directamente con la cárcel, que es un poco, digamos, bastante indicativo de qué niveles nos estamos moviendo, ¿no? Que por una persona, porque ocupe el día que le van a echar, van a cerrar el medio de comunicación en el que ha trabajado a veces décadas, unas últimas horas para intentar hacer algún tipo de programación o una forma de protesta, esa sea la única respuesta que se dé, la principal respuesta que se dé desde un gobierno que es un gobierno democrático. Voy a dar la palabra a Sebastián Sánchez para que comente en su perspectiva. Bueno, puedes utilizar este micro si quieres, lo que quieras. Hola a todos. Primero yo quería darle las gracias a Guillermo por hacer este acto en esta casa, en primer lunes postnuclear, un sitio donde todavía se puede hablar con libertad, aparte evidentemente de la responsabilidad social que tiene la televisión pública todavía. También a mis alumnos que hay por ahí, algunos, y darle las gracias por haber estado ese sábado por la mañana en las puertas del centro de producción. La verdad es que para mí fue muy emocionante ver esa unión entre
entre el mundo laboral al que pertenezco y mi otra parte del corazón que está aquí en esta casa, ¿no? Se lo quiero agradecer. Yo creo que ya hemos visto muchas imágenes, hemos hecho muchos relatos, se ha dicho mucho, se ha escrito mucho sobre lo que pasó aquella noche. Yo creo que lo más importante y lo más interesante ahora es dejar caer sensaciones y que cada uno pues, pues diga más o menos lo que pensó a nivel personal o las sensaciones que tuvo esa noche. Yo creo que ver en una mesa de un informativo en el Estudio 3 a los tres representantes de la oposición llorando es muy fuerte. Es decir, Mónica Oltra, José Moreno y los demás que estaban ahí estaban llorando moco tendido. Eso fue un indicativo de que algo pasaba ahí, de que se estaba haciendo algo muy importante. Luego, ayudar a José Moreno a pasar una ventana, un tipo que mide 1,90, siendo la primera vez que entraba en la televisión pública valenciana, pues eso fue también algo surrealista. Y luego lo que hablando con Guillermo hemos estado hablando antes de que tiene un perfil de sainete todo, ¿no? Es decir, que ese perfil de sainete siempre ocurre, en cualquier relato que se haga en esta comunidad siempre ocurre ese sainete, ¿no? Y bueno, se pasó mal, se lloró mucho, pero la gente en algunos momentos se lo pasó muy bien. Se lo pasó muy bien, ¿no? Por ver esas situaciones muchas veces desagradables y otras veces surrealistas, como lo del Paco Telefunken, con las manos entre las piernas preguntando dónde se podía mear, ¿no? Y los policías no sabían dónde decírselo y nosotros callados, ¿no? Pues si quieres te meas encima. Cosas así, ¿no? Como muy surrealistas, ¿no? Yo simplemente quería dejar caer, perdonad, tengo una gripe, que esta mesa redonda nació de la asignatura de opinión pública de Guillermo. Entonces, de alguna manera, quería dejar caer cuatro puntos, cuatro nuevos espacios que se están creando en la Comunidad Valenciana el primer lunes, ¿no? Cómo está cambiando todo. Y de alguna manera dar paso al debate que podemos tener con vosotros. En primer lugar, se está empezando a modificar las agendas de las principales cabeceras. Decía que el primer punto es que el editorial, por ejemplo, hoy de Levante deja entrever ya que está cambiando el mensaje de las principales cabeceras de la comunidad, ¿no? Luego, en segundo lugar, reconocer que el Consell, a partir de ahora, únicamente va a tener un espacio mediático en los informativos nacionales, siempre y cuando sean noticias de carácter negativo, ¿vale? El único espacio que va a tener el Consell y va a tener Fabra va a ser ese. Hoy, Telecinco ha abierto su informativo al mediodía con la noticia de lo de Bancaja, que lo han increpado de una manera bastante a la griega, ¿no? Va a tener ese espacio únicamente a nivel nacional. Luego, en tercer lugar, los discursos preelectorales de los tres partidos de la oposición han tomado la posible reapertura del ente público de Radio y Televisión Valenciana como punto número uno de sus agendas. Eso, de alguna manera, va a modificar también sus propios discursos electorales. Y en cuarto lugar, que lo veo muy interesante que podamos debatir, es el silencio absoluto de UPyD en todo esto. ¿Yo? Sí, luego seguimos. Bueno, si hay alguien de UPyD en la sala, pues luego también puede expresarse, porque yo me acuerdo que dije, UPyD no tiene una postura al respecto, dije yo en Twitter, ¿no? Y entonces un montón de gente de UPyD muy enfadada que me empezó a increpar, pero es que cada uno defendía una postura diferente. Entonces, claro, pues entonces poneros de acuerdo. Bueno, yo, antes de dar paso a Amparo, simplemente quiero decir que estoy un poco preocupado porque cuando ha llegado Vicente me ha dicho, yo creo que estoy arrastrando una gripe, luego me ha dicho Freddy, yo creo que voy a pillar una gripe con todos estos días, y a mí Sebastián que tiene gripe, y yo estoy aquí en esta mesa al lado de ellos, entonces me parece a mí que yo de aquí voy a salir pues de aquella manera, ¿no? Bueno, hasta ahora hemos hablado desde la perspectiva de trabajadores en la televisión valenciana. Yo creo que era interesante también que la Unión de Periodistas, en la figura de su vicepresidenta Amparo García, pudiera expresar su posición respecto de cómo se ha visto por parte de la profesión periodística todo este proceso y en particular el proceso de cierre. Así que, cuando quieras, Amparo. Bueno, gracias. Muchas gracias a todos por venir, a Guillermo por organizar este debate que para nosotros de verdad que consideramos imprescindible que continúe.
por supuesto, por contar con nosotros, con la Unión de Periodistas Valencians, que nos negamos a que esto se quede como está y a conformarnos con todo esto. Por nuestra parte, estamos dispuestos a colaborar en todo lo que signifique frenar esta aberración del gobierno valenciano y vamos a estar al lado de todas las propuestas que reivindiquen una televisión pública de calidad, plural, económicamente viable y, por supuesto, en valenciano. Nosotros, hace dos semanas, con Vicent, con los trabajadores, llegábamos a Madrid, fuimos al Congreso de los Diputados y llegamos a una proposición no de ley para que se debata en Madrid, en el Congreso, se debata y se escuche lo que va a significar el fundido a negro de todo el espectro audiovisual público valenciano. Para que se entere el señor Mariano Rajoy de que esto no se trata de que mil personas ahí en Valencia y apartadas se van a la calle, esto es una pataleta y mañana esto se ha olvidado y ya está. No. No son, para empezar, no son mil personas, son 1.600 y, como decía Vicent, 4.000, 1.600 por empleos directos y 4.000 por empleos indirectos. Pero es que esto va mucho más allá. Estamos hablando de una comunidad autónoma con 5 millones de personas que tiene una lengua propia, una sensibilidad, una cultura propia que debe de respetarse, mantenerse y protegerse. Se ha aniquilado con la postura del gobierno valenciano, pensamos que se ha aniquilado un derecho democrático. Además, se ha hecho de una manera absolutamente autoritaria y sin ningún tipo de negociación. Es que ni siquiera han disimulado una mínima ganas de negociar. Nosotros desde la Unión, ya hace mucho tiempo, antes de que se anunciara el cierre de Radio Televisión Valenciana, el sector está mal, no, ahora ya la decisión del gobierno ha acabado de poner la puntilla a un sector que está pasando una situación muy complicada, pues ya hace tiempo nos reunimos con la Secretaría Autonómica de Comunicación y les planteamos un poco para plantearles cómo estaba la situación. No fuimos a llorar y a decir, ay, ayudarnos, no, fuimos, la situación está complicada, tenemos un plan, tenemos unas medidas, son estas y estas, se pueden hacer. Eran totalmente austeras, asumibles por parte del Consejo, se podían hacer todos juntos y se podían hacer. A día de hoy todavía estamos esperando respuesta. También pedimos, por parte de cuando se anunció el cierre de Radio Televisión Valenciana, pedimos una reunión formal con el presidente de la Generalitat, Alberto Fabra, y a día de hoy no nos han contestado. En su momento, Ciscar, en una rueda de prensa, para quedar bien, ante la pregunta de una periodista, dijo que sí, que se iba a reunir con la Asociación Mayoritaria de Periodistas Valencianos ante un hecho tan importante como era este, que suponía cerrar la radiotelevisión pública valenciana, pero luego recularon y dijeron que no. Se reunieron con los trabajadores, pero bueno, ya habéis visto el resultado y que fue aquello, un puro paripé. Luego yo, con respecto a todo esto, todo lo que está pasando y con respecto a la postura de Madrid, leyendo este fin de semana un poco la prensa, y toda la demagogia que se está haciendo por eso o que se ha hecho desde el gobierno valenciano, que es o sanidad o educación o Canal Radio Nou, que es todo demagogia pura. Este fin de semana se continuaba un poco en la línea y leías algunos editoriales en los que parecía que Fabra era como el superhombre que había venido a inmolarse políticamente por el bien de todos los valencianos, ¿vale? Él había decidido incluso apagar un aparato que podía utilizar electoralmente y él se había inmolado políticamente para por las arcas públicas. En absoluto. Esta medida responde, es tan simple como que responde una directriz de Madrid. Tú cierra y ves de avanzadilla. Y nosotros ya veremos luego cómo lo hacéis allí y ya veremos cómo lo aplicamos aquí y en otras partes. Nosotros estamos siendo un laboratorio de pruebas para el gobierno y en función de cómo va aquí lo van a aplicar de una manera u otra. Y aquí encima ha sido un ridículo absoluto. O sea, si Alberto Fabra realmente tuviera ese espíritu de sacrificio y de buscar el bien común para los valencianos, no hubiera hecho lo que se ha hecho, tendría las cuentas más claras, se sabrían más cosas de por qué se cierra y iría con una hoja de ruta marcada que en absoluto se ha hecho. Tal como bueno, lo han estado contando todos los compañeros, cómo lo han vivido ellos desde dentro de la casa, fue un ridículo absoluto, o sea, todas las teles y todas las radios nacionales nos sacaron, pero desde el punto de vista cómico, o sea, todo el mundo decía lo mismo, esto es surrealista, ¿realmente quiere Fabra vender esa marca de la Comunidad Valenciana fuera de España? Así, con esta marca es como quiere él recuperar la confianza en la Comunidad Valenciana. Muchas gracias, Paro. Todo va bien.
pegarnos, pero como siempre, pues con poco tino, ¿no? Bueno, voy a hacer una única pregunta como moderador, que no tiene por responder a todos, pues cualquiera de vosotros pues recoger el guante o ofrecer su perspectiva y luego abriremos el debate a todo el público. Mi pregunta es muy sencilla y no sé si es, la respuesta es obvia, es si esto es el principio del intento de privatizar lo que hasta ahora era el servicio público de radio y televisión. Si se intenta privatizar Radio Televisión Valenciana o el equivalente. Jo crec que no és el principi, sinó que és una fase més i és possiblement la fase més desesperada per part del govern. És a dir, si hi havia una idea, la idea de privatitzar Radio Televisió Valenciana es planteja des de que Eduardo Zapano porta en el projecte, en el programa electoral de 1995. No ho pot fer perquè ha de governar en coalició i el seu soci de govern, Unió Valenciana, està en contra de la privatització, això ho impedeix. En la segona legislatura prepara un projecte i se'ns anuncia en el 2002, concretament el 28 d'octubre de 2002, se'ns anuncia que va anar a privatitzar Radio Televisió Valenciana. En aquest moment comencem també una campanya de mobilització. Estem fent concentracions tots els dies en el centre de treball durant mig any, fent manifestacions en el carrer. Com hi ha molta gent jove, que sempre dic que els treballadors de Radio Televisió Valenciana nunca se movieron, pues, ho recorde perquè com eixir durant mig any tots els dies a concentrar-te, fer a fred o calor, cansava, pues, jo me'n recordo que ens mobilitzàvem tots els dies durant mig any a les portes del centre de treball. I després fèrem una gran manifestació que va tenir una resposta, que va vindre a radiotelevisions de tota Espanya i protestarem com això. Anarem als tribunals i en els tribunals pararem la privatització. Les bases de la sentència del Tribunal Suprem per a parar la privatització en aquell moment són justament tots els articles que ha modificat el govern del Partit Popular. Quan ha arribat ara al govern en 2011, a principis de 2012, va canviar la llei audiovisual perquè totes aquelles bases, totes aquelles coses que estaven a la sentència que anul·lava la privatització de Radio Televisió Valenciana, que dia que impedia a les autonomies cedir l'ús de fruit, la utilització dels canals de televisió, modificar la llei perquè poguérem fer-ho. A partir d'ahir, automàticament, ràpidament, vam posar en marxa el pla. Quin era el pla inicial? Tirar el màxim de treballadors, perquè si tiraven amb molts treballadors, el 80% de la plantilla, aconseguirien un gran espectre per privatitzar, donar-ho a empreses amigues i fer-ho. Quan la justícia els ha tombat aquesta possibilitat, han dit, doncs ho fem més a les braves, si no podem tirar el 80, tirem el 100. I mentrestant, siga com siga, aconseguim que els diners públics vagin a parar a mans d'empreses privades. De fet, ja n'hi ha algunes que estan postulant-se per a tirar endavant l'emissió que actualment fem Ràdio Televisió Valenciana i no vos estranyeu que aquestes emissores reben diners públics per a substituir el nostre treball. Algú, a mi m'ha tocat esta nit fer totes les preguntes, es veu. Algú es pensa que és gratuït que el dia 5 de novembre, quan es fa públic la decisió de Fabra de liquidar Canal 9, la notícia la penja en un tuit Pedro J? Sabeu tots qui és? És gratuït que s'entere hasta la directora general per un tuit de Pedro J? I que immediatament jo estava en aquest moment fent les rondes, com estaria ara, en aquests moments, a aquestes hores, jo estaria fent rondes en el canal 24 hores parlant-los d'informació, d'on fa fred, d'on neva, i mira, de la factureta en B del acte de Camps i de Rajoy. Però no ha pogut ser. Algú es pensa que és gratuït que siga El Mundo? El Mundo no té una empresa que és El Mundo Televisión. És el primer que ho va traure, a partir d'ahir ho van arrastrar tots els digitals. I jo em vaig tindre que barallar, com ho he fet durant 20 anys, en determinada gent allí per a poder tallar una ronda informativa, tallar la ronda informativa per donar la notícia, perquè encara no era oficial. Ho havia tret el tuit de Pedro J, ho havia tret el diari El Mundo, tots els digitals, però encara no era oficial, encara no estava... Encara no havien cridat de presidència per dir ja ho pugueu dir.
jo crec que sí, jo crec que de fet han dit ja, han dit que sí que alguna, si es garantirà el dret a la informació, que és un poc per el que estem tots remugant, i ells diuen que sí que es garantirà, i com es garantirà, pues ahí n'hi ha dos canals autonòmics, no? En part tècnica, vosaltres controleu més, n'hi ha dos canals autonòmics. Tota la teletienda i els canals i això de... això és que tiren les cartes i el tarot i tot això, tots això no crec que siguin els que vagin a fer el nou canal nou. No, però això pagarà a empreses que ja s'han donat, que en 2005 es van adjudicar les llicències del govern del PP i en aquestes llicències pues, estarà pressupost. Sí, jo crec que sí que van a fer-ho a banda de per poder garantir-se un mitjà de comunicació que en certa manera pugui ser més afí als seus interessos també, perquè d'aquesta manera s'evitarien que, si com sembla que pot passar, en 2015 perden el govern, el nou govern que entre pugui reobrir Radio Televisió Valenciana, perquè si ja tenen aquelles freqüències utilitzades i tenen un contracte fet amb Pedro Jota o amb qui siga, segur que no serà barat de trencar, i d'aquesta manera també es garanteixen que la posició s'ha significat molt i han fet promeses dient que ells reobriran. Seria molt complicat fer-ho si existís una radiotelevisió privatitzada utilitzant aquelles freqüències i assumint el pressupost que s'ha de dedicar per a aquesta funció. Creo que la posició és bastante unànime, no, al respecte de que esto realmente no es el final del servicio público. Lo que pasa es que cuando vuelva ya no volverá en tanto servicio público, volverá con una forma muy, muy particular, ¿no? Ya veremos también, porque los plazos son bastante, bastante ajustados, al menos antes de las elecciones. Luego ya después de las elecciones pues ya se verá, pero realmente un año y medio para hacer todo ese proceso, pues no, yo no sé si va a ser sencillo, si les va a dar tiempo, aunque supongo que bueno, teniendo en cuenta lo que han tardado en cerrar la televisión y las radios públicas, pues sí, igual dentro de 15 días tenemos a Pedro Jota inaugurando o a quien sea la nueva televisión, ¿no? Aunque suponemos que no sea así. Vamos a abrir ya el turno de palabras a todo el público para que hagáis cualquier pregunta, cualquier comentario que queréis hacer a los participantes. Hola, bona vesprada. La meva pregunta va en el sentit del que deia Vicent, de que durant molts anys els treballadors de RTVB sí que s'han mobilitzat en contra de tot el que estava passant. El comitè de redacció, mentre el van deixar d'existir, va publicar informes molt durs sobre tot el que estava passant. Frederic fa uns mesos va denunciar tota la censura que va tindre lloc en el tema de l'accident del metro. Però encara que la realitat és aquesta, jo penso que la percepció de molta gent és que els treballadors callaven en tot el que estava passant. La meva pregunta és per què penseu que molta gent té aquesta percepció quan no és així? A veure, en la radiotelevisió valenciana hi ha de tot com en totes les empreses. Vull dir, hi ha empreses on el cap diu s'ha de fer això i encara que això estiga malament, pues, hi ha gent que ho fa i hi ha gent que no ho fa. Hi ha gent que s'alça més contra una decisió injusta i hi ha gent que no ho fa. En general, ara tenim, per exemple, una sensació que l'accident de les víctimes del metro, que és una de les manipulacions informatives més burdes, més indecents i més impresentables i més avergonyidores que s'han fet en la història no només del nostre canal, sinó de tots els canals, va ser una cosa que va estar amagada per Radio Televisió Valenciana, és de veres, però que va estar amagada per moltíssima gent. Perquè, llevat d'alguns treballadors que es van esforçar molt, sobretot des de diaris com el Levante i el País especialment, a nivell estatal va tindre molt poc interès. A la gent no li interessava en l'època de los grandes fastos lo de Canal 9. És més, quan la gent diu que ningú ha obrit la boca, és que obrien la boca tampoc teníem molt d'espai en els mitjans perquè se'ns escoltara. Perquè jo recorde exactament els companys i vaig dir-ho un sindicat que no és el meu, els companys de la UGT, el dia que es produeix l'accident del metro, fan una crítica duríssima a la cobertura que es va donar per Radiotelevisió Valenciana aquest dia. I crec que apareix en un xicotet breu en algun diari, que té una repercussió mínima, una ratlleta. I després, quan comença la comissió d'investigació,
nosaltres, jo formo part de Comissions Obreres, fem un comunicat duríssim el dia 3 d'agost de 2006 demanant la dimissió de Pedro García, director de Ràdio Televisió Valenciana, i de Lluís Motes pel tractament informatiu i relegar la comissió d'investigació del metro. Me'n recordo perfectament perquè aquesta nota la vaig escriure jo. I aquesta nota dia exactament han passat de la manipulació més burda a l'exhibició de poca vergonya. I està escrit. Això mos va aparèixer només en el Levante i cap altre mitjà ho va traure. Si ho busqueu per Google i busqueu manipulació, falta de vergüenza i tal, vos apareixerà en el Google. Però com avui en dia, si tu busques en el Google i no t'apareix res, no existeix en la història, doncs la història es borra. I vam parlar i vam denunciar. Però que no mostré a ningú, perquè la gent no estava interessada tampoc en això. La gent no estava interessada en això. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, molts treballadors de Ràdio Televisió Valenciana van fallar, però és que en aquella època els veïns de les víctimes en Torrent van votar per primera vegada el Partit Popular. És a dir, no van fallar més que la resta de la societat, és que els veïns dels morts van votar per primera vegada el Partit Popular. No l'havien votat mai en Torrent. En Torrent havia manat sempre un altre partit. I quan van veure tot això, per primera vegada en la història, li van donar la majoria absoluta a Maria José Català. No havia passat mai. Eixa és la realitat. El que passa és que he vist des d'ara, i vist des que protestàvem en aquella època, érem una minoria en Canal 9 i en la societat. És a dir, que això també, vull dir, que quede clar, la societat li importava un pito això, la societat volia, tu te n'anaves ahir i te n'anaves al meu poble i estaven tots en cartells, els llauradors de pai sí però ja. Clar, i els importava un pito que digués, no, que mos afonarem la bombolla, tal, pai sí però ja. I eixa era la realitat que es va viure en aquell moment, i eixa és la realitat que tu ara busques en Google i t'apareixen tres ratlles i la gent més jove se diu, nunca hablaron, i realment pues, alguna gent van parlar i crec que van parlar en la mateixa proporció en el que va parlar la societat valenciana i el reflex de la societat valenciana també estava dins de Ràdio Televisió Valenciana. I desafortunadament la projecció pública i la manipulació va ser lamentable, però que des de dins de la mateixa casa la representació majoritària dels treballadors, que està reflectida en el que voten a les eleccions, a través de les seues seccions sindicals i dels seus representants sindicals que estaven al comitè d'empresa, van denunciar aquestes coses, però no van tindre res. I per tant, s'han fet protestes, possiblement no suficients, però que transcendiren i que tingueren repercussió social també tenia dificultat, perquè la societat moltes vegades també estava en altres coses. Sí, jo és un poquet recolzar la postura del que està dient Vicent, que és que la societat escolta el que vol escoltar. I tu pots tindre un mitjà com Canal 9, que és un mitjà el més potent que n'hi ha en la Comunitat Valenciana, i l'audiència era una audiència molt, molt, molt ridícula en aquest aspecte, en l'aspecte de que no podia competir en altres cadenes i en les privades ni res. I en canvi, tot i aquesta audiència que teníem, el Partit Popular va arrasar, va treure la majoria absoluta més gran que havia tret mai en la Comunitat Valenciana, i n'hi havia 43 morts damunt la taula. 43 morts, per molt que haguera vingut el Papa i per molt que vulgueu. Això era una catàstrofe que no s'havia produït mai en la Comunitat Valenciana. I com diu ell, no ho va amagar Canal 9, ho va amagar tots. Levante i El País no, van traure... Però en un recorregut molt curt. I el que dic, que és el que vaig, la societat agarra el que vol i ahí ho tens. Yo brevemente, yo creo que eso es un mantra, como aquello de que Telecinco ya... No, que Canal no tiene más gente trabajando que Telecinco y Antena 3. Eso es mentira, eso es absolutamente mentira, por datos oficiales de las dos empresas. También eso de que no hemos hecho cosas desde dentro, no es cierto. Yo tengo compañeros que han sido expedientados, han sido expulsados de la empresa, están en el paro porque se han quejado. Mucha gente. Ha habido eres, mini eres durante todos estos años. Yo mismo estuve a punto de hacer un expediente disciplinario, un enano productor que tenía en la música de en el teléfono la música del PP, porque en un meeting del PP me negué, intenté negarme
a cerrar los planos para sacar grupos de gente que parecía que no estuviera, que no estaba llena. O sea, claro, lo que no podemos es somos héroes. O sea, nosotros no somos héroes. Somos trabajadores que de alguna manera sí que en algún momento nos hemos negado, pero cuidado. Nosotros tenemos una nómina y tenemos unas familias y tenemos unas necesidades. Nosotros tampoco, de alguna manera, sí que de aquí estiro la oreja a esa sociedad civil que no ha visto los gritos de auxilio que desde dentro de la empresa se han hecho durante estos años, ¿no? Sí que es verdad lo que dice Vicent y Freddy, que la gente estaba en otras cosas. Sí, pero cuando un hospital funciona mal, se le coge al consejero de turno o al concejal de turno y se dice, oye, que el servicio de urgencia no funciona bien. Aquí nadie ha intentado, bueno, nadie no, sí, o sea, ha habido mucha gente que ha intentado ver lo que pasaba dentro, pero no con la suficiente fuerza. Tampoco nos hemos sentido del todo respaldados por una oposición fuerte, ¿no?, en ese sentido. Sí, a veure, jo trobo que sí que tots, o pràcticament tots, som conscients que segurament s'agrada fer més en alguns moments, però al final, i ser fer més, el més probable és que haguera acabat sent una pataleta veient com funcionava la casa. Vull dir, hem de recordar que l'estructura de Ràdio Televisió Valenciana era en molts aspectes semblant una estructura mafiosa, amb un secretari general que ara està imputat per abusar de tres treballadores, amb eres encoberts que han patit companys, amb companys arraconats per intentar separar-se de la línia oficial. I a banda de que és mentida que no s'haguera mobilitzat la gent, perquè ho va demostrar Vicent, i hi ha hemeroteca, que és molt fàcil de consultar, crec que sí que és cert que s'agrada fer més, però tenint en compte on estàvem, no? I també el nivell d'exigència que aquests dies s'està plantejant sobre els treballadors arriba a un punt de que es planteja com una cosa disfuncional que una persona que ha anat a la carrer sigui dos decibelis més alts que abans de que la tiraran a carrer, quan és el més normal del món. I bé, com dia Salvador és? Sebastián, sí. Han de ser conscients que normalment els herois apareixen en les pel·lícules i jo no puc entendre que una persona m'exigisca a mi, però m'exigisca i em diga, és que tu estaves treballant i no te va deixar la faena. Pues mira, no em va deixar la faena i segurament si m'agrada deixar la faena que estàs fent és fer-los un favor a ells perquè acabarien tenint únicament gent que pensen igual que ells. Si qualsevol persona que pensa un poc diferent se'n va en un mitjà públic, també estàs fent-los un favor, perquè el poble de València no ho ha volgut, però algun dia pensaven que podria voler canviar els que manen i a mi m'agradaria treballar en altres condicions, no es va donar el cas, però també hem de ser conscients que estem parlant de treballadors que treballen en una empresa pública que és de tots. Si tu te'n vas a treballar a la COPE o a la SER o al Mundo o al País, doncs té més sentit que hagis de tragar en el que hi ha perquè ells decidissin com compten les coses. Així era diferent, estem en una empresa pública, molta gent pensava que no estava fent les coses bé, però tampoc entenc que des de fora molta gent exigisca com, i que el plantegi com que eres, no sé, una barbaritat que tu no te n'hagués anat a treballar. Jo penso que és raonable que continuarem treballant i raonable que intentarem aguantar, i raonable també la gent que no ha parat de manifestar-se durant els últims 20 anys, però moltes vegades, com feia Sis Carreteria, parlaven a la paret, perquè és cert que ara qualsevol cosa que diem se'ns escolta i té repercussió, però ara molts anys no, i ja podries dir que ningú feia cas. No és cert que no s'hagi dit, sí que és cert que quan es diuen coses abans no se li feia ni cas tampoc. Jo que soc l'única que en realitat ni ha fet faena en Canal 9, ni en Radio Televisió Valenciana, ni en ningú mitjà públic. Bé, jo sí que, com dia Vicent, era una empresa molt gran i n'hi havia de tot. És de veres que n'hi ha que fer autocrítica per part dels treballadors i crec que s'ha fet. De totes maneres, després, o sea, ara no podem estar pensant en i seguint, és que els treballadors, no. És que estem perdent un servei públic, vostè i jo. I jo necessite ese servei públic i vull una televisió pública en valencià de qualitat i plural. I es pot fer. El que passa és que el Consell no ha volgut fer-ho, però es pot fer. No podem estar cada volta que s'arrenda això, cada volta que es fa un acte, no és que és treballador, no és que això no és culpa dels treballadors, sí, que podien haver fet més, que n'hi ha molta gent que no va fer res, que a ells no se'ls va escoltar, que tal. No, però és que ara estem en esta situació. I es pot fer i la culpa no és d'ells, la culpa no ha sigut dels treballadors, la culpa és ara mateix d'un govern que no ha volgut escoltar res, que amb mentides està tancant un servei públic i que ens afecta a tots nosaltres, no només als treballadors de Canal 9 i de Ràdio 9. I una cosa més, no volen escoltar absolutament res, ni tenen ningú interès en escoltar absolutament res, perquè les dues manifestacions que s'han fet a València ja fa molts anys que no es veien manifestacions així i no volen saber res. És més, i sent en una actitud absolutament xulesca, dient, no hi ha, no sé si ho ha dit en castellà o en valencià, perquè és Iscar i qualsevol l'antena este home, però diu, no n'hi ha prou gent en València, no és suficient per a que dimitisca ningú, ni per a que es convoquen eleccions.
jo no ho sé, vull dir, el carrer Sant Vicent a tope, la plaça de la Mare de Déu a tope, tota la gent d'allí indigna de totes les ideologies, eh? Excepte la gent, moltíssima més gent que estaria allí recolzant i que té por de dins del Partit Popular. Infinitat d'alcaldes del Partit Popular, ha parlat Dionís, dels pobles, de pobles grans i importants, que diuen que estan en contra i que això és una barbaritat. Però no n'hi ha una manera de fer un clevit dins d'aquest partit, perquè jo és que vos dic que, de veres, jo a la gent conservadora li dono el valor que té. Fa falta una part de la societat que té que ser conservadora i contrarrestar, i totes les ideologies són respectables, però anem a veure. Per favor, és que més que un partit polític on hi ha una gent que t'ho estan dient per telèfon, en missatges, a través de correus privats i tal, t'estan dient que estan en contra i no canvien un mil·límetre la seva postura del que es marca des de dalt la cúspide del partit. És una cosa absolutament... És que més que un partit pareixen una secta. Vamos a ver, yo creo que había más preguntas por ahí, ¿sí? Bueno, hay muchas preguntas, vamos sí. A esta que era la primera que había, aquí. Yo, ¿no? Sí, tú eres. Jo volia saber si cregueu que això tindrà una repercussió electoral desfavorable per al Partit Popular, perquè si la societat valenciana va fer oïts sords al cas Gürtel o a la implicació de Camps en els casos de corrupció, no entenc realment per què això hauria de veure's en les votacions. Jo estic convençut que sí que el tindrà, i a més estic convençut que quan decidiren que el tancament de Radio Televisió Valenciana o la privatització parcial o total de la cadena no anava a comportar-los cap cost, s'enganyaven i no coneixien bé el poble valencià. És a dir, estic convençut de que hi ha moltes persones, gent major i tal, que l'entreteniment del diumenge és vora l'Alqueria. I això són 380.000, 400.000 valencians que cada diumenge es posen a vora l'Alqueria. O hi ha gent que comenta... l'oratge, per exemple, és una cosa que a la gent li agradava comentar. A vegades caiguem en els tòpics que moltes vegades dius no, és que Canal 9 al final era folclorisme i tal. Escolteu, entre l'Alqueria Blanca i l'oratge i el Sálvame... cine d'arte i ensaio, lo de Canal 9. A veure, la merda es fan les privades. I ho dic així. És a dir, abans que existiren les privades en Espanya, quan jo era menut, posaven Cosmos de Carl Sagan en prime time. Veiem la sèrie Cosmos de Carl Sagan en prime time i en l'institut, els xavals de 15 anys, escolta, que després del telediari 8 i tal, van a parlar sobre l'espinazo de les estrelles i no sé quantos, i discutíem, i era un debat en classe espectacular, i ara la gent parla de Sálvame. Vull dir, la porqueria ha arribat a les privades. La porqueria està en les privades. I els debats de la Sexta que van fer, és a dir, jo no entenc com ara la gent s'escandalitza de que Canal 9 manipulació va Alfonso Rojo i Isabel San Sebastián, però Alfonso Rojo i Isabel San Sebastián se'n van a la Sexta i, hombre, la tele de los progres, no, una caguerà igual. Perdoneu, una caguerà igual. Perquè este senyor va a omplir-se la butxaca, així cobrava 900 euros per vindre, dinava en Camps i se'n venia a cantar i a loar a Camps, i allà serà més progre perquè està pagant-li la Sexta. Perquè és un mercenari i va cobrar, però el que diu són xorraes. Perquè és una persona indocumentada sobre moltes coses i sobre la realitat d'aquest país, ja ho dic obertament, perquè el debat de molts dels debats que apareixen ahir, tu estàs escoltant que estan parlant d'esta terra i aquesta gent no té ni idea, no sap del que està parlant, són uns dels analfabets funcionals i la gent es veu. I després la gent també flipa en audiències de hosti, els Salvados de Jordi Évole ha llegat al 13, l'Alqueria Blanca no ha baixat al 15. Per tant, desmitifiquem aquelles coses i posem una miqueta en valor lo nostre, i resulta que així algú
moltes vegades des de la progressia i des de los guais, que somos todos los izquierdosos guais, mos hem dit que també hem tractat com a valencians de segona aquelles persones que veien la pel·lícula de vaqueros de la vesprada. Pues mira, m'abuelo la veia. I jo estic molt orgullós de m'abuelo i aquesta persona també vota igual que jo i no t'estudis. I per tant, aquesta persona també vota i bueno, ara va faltar, però la gent com ell l'han fotuda. I l'han fotuda en una cosa que s'apreciava. A nit vaig anar a dinar a un restaurant i em va dir el cambret: és que nosaltres també ens ha fotut. És que venien quatre actors que venien a fer alguna sèrie o venien i es portaven als restaurants de la platja i a lo millor i a la nostra economia també l'ha fotuda. I cada vegada se'ls coneix menys. Per tant, crec que van calcular mal. Van calcular mal perquè no coneixen el seu poble. Perquè el nostre poble és molt divers. Molt divers. La meva família tinc moltíssima gent que vota el Partit Popular. Moltíssima gent que vota el Partit Popular en la meva família. I que, en canvi, en el dial no saben que hi ha més emissores que Ràdio Nou. Perquè són del València i els agrada escoltar la taula esportiva. I són del Partit Popular. I aquesta gent, això els ha fet més mal, s'han donat compte que això els ha fet més mal que venen a aprovar la reforma laboral. Per exemple, perquè a ells no els ha tocat. Són gent major, jubilar, i això no els ha tocat. Però que li lleven el partit del València de diumenges, això els ha fotut molt. I crec que no han valorat la realitat del país, que no el coneixen. Que no el coneixen perquè tenen una colla d'assessors que els envolten i diuen: oh, sois grandes, sois los mejores, i tal. I no coneixen el país, no coneixen la terra, no saben amb qui parlen. I este país és molt divers i crec que això tindrà un cost electoral perquè han fotut a molta gent. L'han fotuda, perquè hi ha molta gent que fa 10 anys venia a València i quan entrava al Corte Inglés dia hola, buenas tardes. I ara, des de fa una temporada, quan va començar el Canal 9 i tal, va començar a dir hola, bon dia. I la gent la tenia igual. I parlaven en converses bilingües o parlaven i descobrien que l'altre era valencià. Però això s'ha produït per la normalitat. Quan això es perd i tornes a estar com abans, dius, coño, jo no vull tornar a ser de segona. I això els ho cobrarà el poble. Però estic convençudíssim, perquè ho ha fet molt mal. Sí, a veure, jo penso que és difícil pensar en l'impacte, també falta un any i mig per a les eleccions, però al final governar es basa en construir hegemonies i majories, i això el PP ho ha fet molt bé, i en alguns aspectes aquesta decisió ataca la línia de flotació d'aquelles majories i d'aquelles hegemonies. Jo tinc en el cap la imatge de Cristóbal Aguado quan s'anuncia el tancament, Cristóbal Aguado dels Llauradors, damunt d'un sindicat dels Llauradors molt pròxim sempre al Consell, criticant la decisió. El mateix que parla Vicent de les persones majors o la gent que segueix a l'esport, o veurem com quan la gent de la festa i les falles, etcètera, se n'adonen un poc de la transcendència de la decisió, té que acabar afectant, no? Perquè estem parlant d'un element central de l'hegemonia que ha permès al Partit Popular governar durant tants anys. És difícil quantificar a 2 anys vista, però jo trobo que sí que va haver un cert impacte electoral negatiu per a ells, clar. Jo crec que falta políticament un any i mig, és molt temps encara, no m'atrevis, que sí que crec que tindrà alguna repercussió, però també depèn encara moltes coses. Depèn, una, el temps que passa, la força que fem des del sector, de recordar a la societat, de lo que s'ha fet, de que crec també que l'última imatge, les últimes 12 hores de retransmissió en directe, això sí que ha calat prou en la gent, però també crec que tindrà paper important el que estàveu dient abans, de que es creï una altra, que es privatitzi el servei i que es creï que per ahir, abans d'eleccions, que doni temps a per ahir anar a donar certa informació o certes sèries o que es cobrisca d'alguna manera el servei a la seva manera, per suposat. Jo sóc prou optimista, crec que el Partit Popular perdrà les pròximes eleccions, que seran en maig de 2015. N'hi ha gent que diu que no aguantarà Fabra perquè és un polític prou feble, perquè bé, ha sigut el protegit de Carlos Fabra, un senyor que diu que ell, bueno, que ell fa frau fiscal com tots els que estem ací, diu. Va dir en roda de premsa i no es va tallar gens, diu que bé, que així a qualsevol espanyol o valencià li fan les investigacions com a d'ell, que també mos trobaran 600 o 700 mil euros. No sé, és que este home es veu que viu en un altre planeta o algo. Però bé, és que este home ha sigut el protector del president de la Generalitat que tinguem en Castelló, quan era president de la Diputació. I tot això és una miqueta... La gent suposa que es donarà compte. Ahir va néixer en el país
unes estadístiques i unes enquestes i el Partit Popular seguia sent el partit més votat, però és a nivell espanyol. Jo crec, sincerament, que el Partit Popular dona per perdut ja la Comunitat Valenciana i Madrid, i això és una de les coses que ha fet que se precipite tant d'esta manera el tancament de Canal 9 i que ho facin d'una manera tan ridícula, perquè el que va passar el divendres per la nit en Canal 9 ha eixit en tots els llocs, en la BBC, en els canals francesos, i bé, jo què sé, està Jordi Évole va dir que això apareixia a Grècia. Jo crec que han perdut el nord, que estan en una caiguda imparable i que no van a guanyar les pròximes eleccions baix ningú concepte. Bueno, yo en teoría soy profesor de opinión pública y debería opinar de esto, pero creo que no es relevante, y además a los que sean unos míos pues estáis hartos, así que no lo voy a hacer. Y voy a pasar a la siguiente pregunta, que no sé quién... ¿Vale? Ahí tenemos varias preguntas. Bueno. Tinc decenes i decenes de preguntes que fer, però en concret volia saber quina és l'actuació que es van a fer les pròximes setmanes, els pròxims mesos, per a la gent que vulgui sensibilitzar-se i participar, i també què és el que va passar en els nostres professors, que són professors associats, que van a deixar de treballar en el mitjà i si van a poder seguir treballant a la facultat, o què va passar amb ells. No, jo arranque moltes vegades, però no sabia si havia de parlar que era professor associat. En tot cas, hi ha una qüestió immediata que de moment insistix. Radio Televisió Valenciana, a pesar de que no emet, continua existint com a empresa. És una empresa en liquidació i nosaltres continuem cobrant tots els dies i se'ns paguen les nòmines. Insistix, 200.000 euros diaris en nòmines a gent que vol treballar i no la deixen treballar. El qual demostra la incongruència de deduir raons econòmiques per a fer el tancament. Des de dins de l'empresa anem a intentar continuar mantenint aquesta cohesió que tenim els treballadors i, òbviament, anem a mobilitzar-nos en el carrer. En primer lloc, com a treballadors fent concentracions i això, i després també estem plantejant fer concentracions més obertes al conjunt de la ciutadania. Anem a estudiar com les podem fer, això prèviament ho haurem d'estudiar a través del comitè d'empresa, perquè si una cosa ens hem caracteritzat és que en aquests moments els sis sindicats que formen part del comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana estem actuant de forma molt unida i conjuntada, i el que creiem és que, tal com hem fet en els últims mesos, estem involucrant a la societat per a que es mobilitzi. I crec que fruit d'aquesta mobilització també està el compromís de les forces polítiques de l'oposició de prioritzar aquest tema de la reobertura de la radiotelevisió en les seues propostes electorals, i crec que en aquesta línia anem a continuar treballant. No obstant, no puc avançar-te propostes concretes perquè encara no les hem tancades després d'uns dies que bàsicament hem estat recuperant-nos un poc físicament del que ha sigut una experiència també bastant esgotadora. Però anem a plantejar-les i de segur que anem a convidar a la societat a que participi. I una de les coses que també estem fent molt és que, igual que està produint-se aquest acte d'avui, que crec que són molt enriquidors, ara, clar, deixar a 1.600 persones amb permís retribuït i damunt algunes que ens agrada xerrar més que... té un perill, i és que anem de bolos per ahir, i jo porto una ratxa de... M'he fet Nàquera, Quart de Poblet, Xirivella, Facultat, això, en menys d'una setmana, i tenim gent d'escampar, Xet i Balcoi, i anem fent parlaments d'estos. Jo crec que això té un efecte multiplicador també, perquè tingueu arguments per explicar a la gent del vostre voltant i del vostre entorn, i que conegueu que no hi havia raons per a tancar això, que hi havia un pla de viabilitat per a tirar endavant la radiotelevisió, que era sostenible, que era barata i que la podíem tirar endavant, i que si l'han tancada és perquè els ha donat la gana per raons polítiques i per segurament coses vinculades a la corrupció i en el cas Gürtel. És que en aquesta línia anem a continuar treballant. I respecte als professors, de moment, com a mínim, pareix que en els pròxims dos mesos encara continuaran treballant en l'empresa i, per tant,
continuarán vinculados y tendrán posibilidades de ver. Sí. No, no puedo decirte mucho. Sé que hay una reunión en las próximas semanas con el vicerrector de Nación, no, de BDI, quiero decir, para ver la situación anómala que se está produciendo, porque estamos a mitad de curso y, evidentemente, la normativa dice que si no tienes una actividad principal no puedes seguir ejerciendo la docencia. Pero bueno, la actividad principal tiene que existir porque hay que comer. Yo creo que se puede llegar a perder un grupo de profesores que de alguna manera aportamos esa relación directa con los alumnos. Nosotros hablamos a los alumnos como hablamos a los compañeros en el trabajo. Cuando van a hacer prácticas, ven ese círculo cerrado, ven esa dirección, esa relación directa con las prácticas. He de decir también que los alumnos de cuarto que fueron a hacer las prácticas a Canal Nou, al día siguiente les dijeron que no volvieran. No sé cómo ha quedado el tema, pero parece ser que esta promoción no va a hacer prácticas. Bueno, es una situación un poquito extraña, que ya veremos cómo se resuelve. Sí. Jo crec que és interessant el que ha dit Vicent, un poc fent referència a la transversalitat. Aquestes protestes se parla molt d'aquestes fotos famoses, no, de compartint manifestació una estelada i una senyera coronada. També fent un poc la broma podem dur-ho a esta mateixa taula, perquè jo Frederic no la coneixia, però n'hem tingut uns quantes en Twitter este any. Bàsicament era jo que punxava d'ell, s'ha de reconèixer. I ara estem fent així un poc un espíritu de la transició, esperem que a millor resultat, perquè som conscients que el que ha passat és una decisió que transcendís un poc qüestions polítiques o ideològiques, s'ha vist al carrer, no? I jo crec que és una de les mostres més clares de l'error que han comès. Ahir en la manifestació mateix, jo tenia al costat un senyor, una senyera i un cantonet, uns crec que eren del Partit Comunista del País Valencià, cantant Visca la Terra Lliure. És a dir, és enjuntar-se persones absolutament contràries reclamant un mateix objectiu. I jo crec que una frase que vas llegir en la primera manifestació defineix a la perfecció un poc tot aquest moviment social que ha sorgit. Era, segurament no estem defensant la RTBB que hem tingut aquests anys, sinó la que ens mereixem. I hi ha hagut molta gent, com el cas de Beatriz Garrote, que per cert demà hi ha concentració com a dia 3 que és i hauríem d'anar tots, crec que és un dia també molt, molt significat per anar. Col·lectius com ells que han estat absolutament oblidats per RTBB s'han sumat a les protestes, no? Jo crec que és un missatge de maduresa social que han d'assumir tots i que han d'intentar que vagi a algun lloc, no? Que tinga una resposta positiva. Sí, jo volia dir que en el tema del tancament i de conforme han fet això, l'apagar la llum allà en Canal Nou, jo crec que el Partit Popular s'ha equivocat. El Partit Popular s'ha equivocat bàsicament al d'alguna forma veure què és Canal Nou i tindre una definició de Canal Nou, com si en el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que ha de fer, que encara no està fet, però que l'ha de fer, no? Estan ahí en ello, els costa uns anys, però com si Canal Nou tinguera que tindre una definició. Canal Nou va néixer un 9 d'octubre, de ja fa 24 anys, i no s'han donat compte que és part del paisatge valencià. És com si jo soc de la costa, jo naixer en Xàtiva, soc de Roglà, és com si jo ara, quan vaig al port de Càrcer i jo enfilo l'autovia per entrar al meu poble a veure els meus pares, mirara la Serra Bernissa i no veig el castell de Xàtiva. Dic, ui, perquè el rus o un decidirà que això n'hi havia que liquidar-ho. És que ja no es pot liquidar Canal Nou. No es pot, forma part del nostre paisatge. Quan dic del nostre paisatge és del paisatge de la identitat del poble valencià. Ja forma part. El dia Vicent Nifsud, jo he vist a ma mare i a mon pare vindre al carrer Colón, anar al Corte Inglés i canviar el xip immediatament i parlar en castellà. I ara ja venien, i com entre nosaltres ens sentíem parlar en valencià, la mateixa xica que està allí, que s'acosta i te diu tal, ai, que estan buscant, què volen, tal. Ja no, i esa normalitat que no s'havia produït durant el franquisme i que ha fet possible Canal Nou, i la normalitat no l'ha valorat el Partit Popular. No l'ha valorat. S'ha pensat que érem una empresa com si foren Càrnica Serrano o una empresa gran en un volum important de gent, però una empresa que no fem informació. I allí no érem només funcionaris. Allí és que no estan perdent-se llocs de treball nostres. També ho ha dit ella. És un servici públic, que te parla en valencià en la teua llengua i que tu ja no notes estrany. I això és el que no han valorat. No ho han valorat en absolut. Mm.
Moltes gràcies. Vull fer una xicoteta reflexió com a fill de treballador i també una pregunta que llançar. Com a fill de treballador dir que estic orgullosíssim de que mon pare porte 26 anys treballant en Canal 9 fins que li deixen. Estic orgullós de que mon pare en les seues mans muntara l'edifici que amb policia ens furtaren. I estic orgullosíssim de dir que jo m'he criat en Canal 9. També no estic tan orgullós de dir que jo veia Canal 9 quan Camps apareixia com si fos el Déu Totpoderós, però que no és culpa dels treballadors, eh? Que mon pare ha estat amenaçat de o el papa els teus fills o te calles la boca. I el papa els seus fills, per pagar aquesta universitat, que estudien en aquesta universitat, per pagar tots els estudis és necessari. Així que a tot el món que dedica molt de temps a aixafar els treballadors de Canal 9, a dir, xes, que sou el pitjor del món. I, atenció, són persones humanes. No volíem, vosaltres penseu realment que nosaltres volíem que hi el senyor Camps, el feo que és, per Canal 9? Que hi el soso de Fabra per Canal 9, el borinot de Fabra? No volíem que hi, però era això o el nostre pa. Per això volia fer esta xicota reflexió de que no és culpa dels treballadors, que Canal 9 era una empresa i és una empresa, perquè, bueno, seguim cobrant. Mon pare, bueno, a lo millor demà mos anem a Hawaii, perquè, escolta, mira, encara seguim cobrant, desgraciadament, perquè a mon pare li encantava el seu treball, per cert. Jo realment el que penso és que el poble valencià tenim una agenda, a veure si l'actualitza. El senyor Fabra té cada dia coses i podem, bueno, fer-li una visiteta pacífica i xillar-li tot el que és, perquè, escolta, com a valencians, a mi m'encanta anar a veure el meu president i dir-li les coses que pense. Saps? I pense que això, valencians, que ja n'hi ha prou, collons, que ja no mos lo traguem, eh? Que ala, que se'n vagin a fer la mà i que mos deixen en pau. Ja n'hi ha prou. I la pregunta a la taula és, com a, ja és més personal, podrem tornar les famílies, totes les 1.600 famílies, altra vegada per la Porta Gran a Canal 9? Complicat, eh? No, no ho trec, però complies. Però no, que... Jo és que em llanço sempre, últimament, m'agrada molt el micro i com... A aquestes hores hauria d'estar parlant a la ràdio i no ho faig, doncs xarra sí. No, la qüestió laboral és complicada. Vull dir, de moment els treballadors estan vivint una situació insòlita, que és que, sobretot els que estan en la producció de contingut televisiu i radiofònic, no poden entrar al centre de treball. Que damunt és molt xocant, perquè tu continues formant part de l'empresa, estàs en situació de permís retribuït, però no els deixen accedir a l'empresa. Això pot durar diversos mesos, perquè el procés que estem vivint ara implica fer un nou expedient de regulació, en aquest cas un expedient d'extinció de la totalitat de la plantilla. I podem trobar-nos que això que estan gastant-se 200.000 euros al dia en nòmines s'allarga 2 o 3 mesos, perquè han de contractar un nou bufet d'advocats per a elaborar una nova memòria que justifique la finalització de l'empresa. Després han de negociar un altre ERO que té un període de consultes d'un altre mes. I després han de portar-lo a l'autoritat laboral. Després s'ha d'autoritzar i després s'ha de començar a tirar els treballadors. Mentre passa aquest temps, tots els treballadors estarem cobrant la nostra nòmina. Vol dir que no han tingut capacitat per a negociar la nostra situació, buscar mesures per a estalviar diners en la plantilla, i a lo millor es gasten 14, 15 o 17 milions d'euros pagant-nos sense treballar fins al dia que mos tiren i mos indemnisen perquè no treballem. Vull dir, la borrera és d'una dimensió espectacular. Mentre passa aquest temps, hi ha possibilitat de que es produeixin esdeveniments polítics molt improbables, improbabilíssims, que tornen, que es facin fer marxa enrere.
però la situació és complicada, i és complicada fins i tot que si tiren al carrer els treballadors i hi ha una rescissió de contractes, en cas de que s'obrirà un nou canal nou, públic i tal, pogueren reincorporar-se a l'empresa. És complicat, però no és impossible, i com que hi ha un compromís de que això sigui possible en el 2015, si s'hi canvia el sentit del govern, doncs en un principi lluitarem per a revertir-ho en els mesos que mos queden, cosa que veig, ja dic, improbabilíssim, i si no, esperarem que a partir de que nasca aquest nou canal nou, aquesta nova Ràdio Televisió Valenciana, doncs es pugui recuperar a molts dels treballadors, sobretot els treballadors que tinguin ganes de tornar i treballar i que hagin superat aquests anys de tortura psicològica també, perquè estar més de 2 anys aguantant el que estem aguantant en aquesta casa, també anímicament a molta gent ha dit, escolta, és que no vull tornar a aixafar aquest edifici perquè no puc, perquè m'entra depressió només que m'acosti. I això també s'ha de tenir en compte. Per tant, lluitarem perquè pugui ser i que tornen els que vulguin i els que tinguin l'ànim de fer-ho, perquè serà difícil per a molts. Vicent i jo tenim visions molt diferents. Els dos estem en un sindicat, cada un en un, i molt diferents. El meu sindicat és independent, diguen el que diguen, el d'ell és com és. Jo estic en el CESIF, ell està en Comissions Obreres, jo en el CESIF i ell en Comissions Obreres, i tenim visions molt diferents del sindicalisme, del que s'ha de fer, de com es pot fer una negociació, de moltes coses. Hem votat absolutament diferent en l'ERE. L'empresa Canal Nou té que ser una empresa que té que ser viable i que té que tindre la plantilla que té que tindre. Que tornen els 1.600, no pot ser. No pot ser, i no pot ser per una qüestió simplement lògica i d'ordre, perquè hi ha moltes persones que se jubilaran de manera anticipada, perquè n'hi ha altres que no voldran tornar a l'empresa si es donen una sèrie de condicions per a acomiadar-les, perquè n'hi haurà una reestructuració i l'empresa serà una altra, mai serà l'empresa a la qual el TSJ li va tirar arrere i va anul·lar l'expedient de regulació d'ocupació. Per això aquestes 1.600 no tornaran. S'ha de fer una redimensió adequada, consensuada, parlada entre tots i que siga la que faci del nou Canal Nou una televisió plural, la televisió del segle XXI que ha de ser, de qualitat, en valencià, i que siga de tots, absolutament de tots. Que tinguin cabuda tots i que no torni a passar el que ha passat desagradablement i com si fos el teatre de l'Esperpento d'Escalante, que això ho entendran millor els castellans, però, per favor, que no torni a passar això i que siga una televisió absolutament de tots. Doncs no van a tornar, és que la realitat és la que és. I això és així, però no perquè estigui imposat per ningú, sinó perquè estarà consensuat i estarà aprovat per tots, i serà un acord de tots. Jo crec que serà així, no, Vicent? Bàsicament, ja vos dic, perquè vull dir, quan una persona la té 3 anys de la seva vida sotmès a incertesa sobre el futur laboral, la gent també es busca la vida en altres coses. I per tant, això és el que li plantejàvem en el nostre pla de viabilitat a l'empresa, li plantejàvem una cosa tan fàcil com, abans de tancar-la, planteja la possibilitat de que qui vulgui acollir-se voluntàriament en unes indemnitzacions justes a no reincorporar-se a l'empresa, que no es reincorpore, qui estiga treballant en unes indemnitzacions justes vulgui abandonar l'empresa, que estiga ahí, i si en això no reduïm els costos laborals de l'empresa prou, tota la plantilla estem disposats a entrar en un expedient de regulació temporal d'ocupació que ens porta un mes i mig al paro a tots els treballadors el 2014 i el 2015 per a reduir costos. En tot això, damunt la taula, la Generalitat, en unes mitja hora de llegir-se el document o 2 hores, va dir esto es inviable, hay que cerrar. I van tancar la paradeta muntant tota la parafernàlia que van fer. És a dir, nosaltres sabem que és viable, sabem que la podem tindre endavant, sabem que la podem treure endavant en una plantilla ajustada i sostenible, i si no ho han fet és perquè no els dona la gana, bàsicament. Hola, mira, jo en primer lugar me gustaría... En primer lloc, canvia l'idioma. En primer lloc m'agradaria... M'agradaria felicitar als treballadors de Canal Nou per l'audàcia i la capacitat de lluita que han demostrat en aquestes últimes setmanes
jo crec que el que diuen de Canal 9 es podria dir d'un hospital, es podria dir de l'administració i d'una multinacional. No és perquè qui té recursos, qui organitza, qui pot despedir, és l'empresa. I jo pense que no hi ha cap diferència entre els treballadors de Canal 9 i d'uns altres. Se podria dir el mateix i no és de ells. Seria mentida. Crec que és mentida de Canal 9 i crec que seria mentida de l'administració o de qualsevol altre. I hi ha dos qüestions que al debat... La primera que a mi em crida l'atenció és si els treballadors no estan despedits, si és un motiu legal per la força democràtic, què impedís que UGT, Comissions, PSOE, Esquerra Unida, Compromís, li demanen al senyor Fabra que reobriga Canal 9 ja, en tots els treballadors, sense acomiadaments. Què ho impedís? Per què no se pot? Per què tenim que esperar any i mig a veure si guanyen les eleccions els partits que diuen que reobriran Canal 9? I com dia un vell cínic, les promeses electorals només comprometen al que se les creu. S'obrirà o no s'obrirà? Guanyaran o no guanyaran? Però ara encara no està tancat Canal 9. Ara és el moment de dir anem a reobrir Canal 9. Arrere el que s'ha fet. Segona qüestió sobre la viabilitat. I que jo no sé quin paper ha jugat això en el tancament de Canal 9. Hi ha un pla de pagos de 1.000 milions d'euros que no és culpa dels treballadors el deute, que és culpa del Gürtel, de, etcètera, de la Fórmula 1, de no sé què. Bueno, esos bancs són bancs alemans, el BBVA i el Santander. Que tornen esos diners els que els han furtat. Els treballadors no tenen per què pagar el que han fet el Pedro García, el Camps, el Zaplana, el Fabra i... Aleshores, jo, com pense que això no està acabat, com pense que hi ha resistència per part dels treballadors i que estem així avui, és un exemple, com la manifestació d'ahir, que no només era de les més nombroses, és que era de les més combatives que he vist jo en molt temps. Aleshores, pues, sí, és la proposta que fas, que els partits de l'oposició, que vos dirigiu als sindicats dels partits de l'oposició i que se deixen de... d'ací dos anys. No saben què passarà d'ací dos anys. Pot acabar, pot haver passat qualsevol cosa, no ho sabem. Una altra crisi financera, no ho sé. Ara, senyor Fabra, torna a obrir Canal 9, que encara està obert. Han tancat les emissions a la força bruta, però encara està obert. No està liquidat, no està res. I això és el que volia dir. Moltes gràcies. La resposta a la pregunta de si volen escoltar és que no. No volen escoltar. No ens han escoltat quan els han portat un pla de viabilitat i no l'han... Ell diu que se l'han llegit en unes hores. Jo és que no sé ni si se l'han llegit. Jo no ho sé si se l'han llegit. No volen escoltar. I després, respecte a ixe deute dels 1.200 milions d'euros, ixe deute ja no està en Canal 9. Ràdio Televisió Valenciana, l'ENS i Ràdio 9 van acabar en una empresa que es dia RTVB Sau i aquest deute va passar, es va diluir en tot el deute de la Generalitat Valenciana. I clar, 1.200 són 30.000, el total són 30.000, no ho sé. En aquest total de lo que ha costat fer la Ciutat de les Arts i les Ciències, l'aeroport de Castelló, clar, 1.200 milions d'euros, això ja és molt poc. Ahir s'ha diluït, aquest deute ja no el té. Ràdio Televisió Valenciana Sau. Ràdio Televisió Valenciana Sau, una mentida més del govern del Partit Popular de la Generalitat, enguany anava a tindre beneficis. I no ho diem nosaltres, ho ha dit la directora general Rosa Vidal, que havia tret els números i que havia fet tot l'expedient de privatització de tota la programació, casualitats també de la vida que se ho ha quedat, li havia tocat a Vèrtice. En el cas del deute, insistim, vull dir, tanque o no tanque Ràdio Televisió Valenciana, és a dir, han tancat, insistix que han tancat les emissions, l'empresa està en procés de liquidació, tanque o no tanque, el deute el paguem els valencians. I només de pagaments del deute anualment fins a 2020 paguem
a bancs alemanys més diners del que costa el funcionament anual de tot Canal 9. Estem pagant uns 100 i pico milions d'euros anuals del deute bancari generat al llarg dels anys en Canal 9, però que això pertany a la Generalitat actualment i la Generalitat ho assumeix, i paga uns 110 milions d'euros anuals quan el funcionament de Canal 9 i de Ràdio 9 era de 78 milions d'euros anuals i el de la plantilla de 35 milions d'euros, la que estàvem funcionant actualment. 31 milions d'euros, la que estava funcionant actualment. Vull dir-vos que la diferència és substancial. És a dir, el deute de Ràdio Televisió Valenciana de prou de 1.300 milions d'euros no es va generar per costos laborals, sinó que es va generar per una idea d'Eduardo Zaplana, que canvia el sistema de finançament de 1998 de Ràdio Televisió Valenciana i decideix que quan hi ha una desviació de pressupost que abans cobria la Generalitat, deixa de cobrir-la la Generalitat i permet que la Ràdio Televisió Valenciana demane préstecs a bancs estrangers. Aleshores la gent diu, home, doncs, per a cobrir, demanar 30 milions d'euros per a cobrir el préstec, doncs en demanem 60 i poden gastar més. Això 60 generaven l'any següent 5 milions d'euros d'interès, i doncs, bueno, en lloc de 65, que ja li devem, els interessos més de 60, i, escolta, doncs demanem un préstec de 100 i paguem això i encara tenim 40, 35 o 40 milions més per anar gastant. I així anava creixent la bola. Fins que l'any 2010 la Unió Europea canvia els sistemes de comptabilitat de les autonomies i inclou les empreses públiques en el balanç de deute general de la Generalitat. I a partir d'ahir diuen, senyores, de sobte apareix el desastre i es veu que la Generalitat ja no pot llançar gastos d'ella a través de Canal 9, com per exemple les subvencions al futbol o a saber quines altres coses que li han carregat ahir. Els 22 milions d'euros que li van pagar a la Fórmula 1, i a partir d'ahir eixe deute que és de la Generalitat l'assumix la Generalitat. I aquest deute deixa de ser l'empresa quan naix Ràdio Televisió Valenciana Sau. En aquests moments, Ràdio Televisió Valenciana Sau anava a tancar l'exercici amb 2 milions d'euros de superàvit. I, per cert, la decisió de tancar Ràdio Televisió Valenciana el 29 de novembre li ha provocat unes pèrdues per ingressos en publicitat superiors als 3 milions d'euros, perquè justament anava a emetre's la campanya de Nadal que ja estava contractada. Aleshores, el govern valencià li ha provocat a l'empresa pública una pèrdua de 3 milions d'euros en ingressos que deixem d'emetre en la campanya de Nadal, que és pràcticament el 25% de tota la publicitat que repleguem en tot l'any. I tancar-ho abruptament, això genera pèrdues i pèrdues d'ingressos per als valencians, més el que estan pagant-nos a nosaltres per no treballar. El desficaci és monumental. Com que el desficaci és així de monumental, a mi m'ha vingut avui una notícia que no tinc contrastar. I com no la tinc contrastar, no hauria de dir-la. Però com a sos of the record, no? Más o menos. Más o menos. Apagueu els telèfonos. Quants directors generals ha tingut Canal 9 en els últims dos anys? 5. L'últim, quant de temps va estar? 2 setmanes. 2 setmanes. I l'anterior? 7 mesos. L'últim que ha estat 2 setmanes, segons m'han donat a mi una informació que no tinc contrastat, perquè com ja no anàvem a fer notícies, si no és igual m'haurien deixat obrir per ahir. L'últim director general que ha estat 15 dies sembla ha firmat un contracte, sembla, no està contrastat, igual que el que va firmar per desfer teatres de la Generalitat, desfer el ballet de la Generalitat, desfer la Filmoteca de la Generalitat i reubicar-ho tot en una cosa que ningú sap el que es diu Cultura Arts. I aquest senyor va firmar un contracte per fer això en el qual cobra una indemnització com si haguera estat 5 anys treballant. I per 15 dies, en Canal 9, a mi em diuen, no ho tinc contrastat, que cobrarà una indemnització de 5 anys. Es pot ser o es pot fer més d'eficaci? Clar, això
ara falta veure el contracte, perquè així quan hi ha un contracte i un pelotazo té clàusula de confidencialitat. Clàusula de confidencialitat, que jo li dic clàusula de la clandestinitat. I una, disculpeu, respecte a l'altra pregunta que fes de que s'ha de reclamar a l'oposició que demane en estos moments, que no esperem a les eleccions, reclamar la reobertura, d'una cosa està clara, l'oposició parlamentària en este cas de Ràdio Televisió Valenciana està anant a una i està demanant que es reobriga i està insistint en aquesta petició de reobertura, però desafortunadament, per molt que tingues la raó i que tingues les bases i tal, el que està clar és que dimecres passat es aprovaren a les Corts una llei que deroga la creació de ràdio, la llei anterior de l'Estatut de Ràdio Televisió Valenciana, i per tant, en estos moments, l'única llei vigent és la que hi ha, que diu que Ràdio Televisió Valenciana no és un servei públic i per tant hi havia capacitat per a desconnectar-la com han fet. Per tant, per molt que ells ja ho reclamen i que clamen que s'ha de reobrir, l'única possibilitat de reobrir-la és en una altra votació que repose una llei en aquest sentit, i per això fan falta diputats, perquè s'ha de votar, no hi ha altra alternativa. O fa falta convèncer el senyor Fabra, tenint en compte el que està escoltant en els últims anys i els últims mesos, doncs, és francament inviable. Vull dir que sí que dius, demanem-ho ja, sí, si demanar-ho estem demanant-ho, i ho tornarem a demanar en cada reunió que tinguem, i cada vegada que vegem a Fabra ho haurem de recordar que rectifique, però per a revertir la situació fan falta vots en les Corts, i aquests vots de moment es té la majoria absoluta del Partit Popular. Per tant, està bé que tenim el suport i ho demanem, però fa falta, com a mínim, modificar aquesta majoria o modificar les consciències, si és que en tenen, d'alguns dels que conformen aquesta majoria, per a que la situació es pugui revertir. Bé, jo abans de plantejar la qüestió volia solidaritzar-me amb el xic este que ha parlat, que té un pare que treballa, jo al revés, jo tinc un fill i també estic molt orgullós. La qüestió no és això. La qüestió és volia plantejar el que s'ha transcendit a nivell nacional. Jo estic cansat de veure La Sexta, des de les poques cadenes que crec que es poden veure, però arriba un moment que tampoc ni la puc veure. Tant al Rojo Vivo com en la Sexta Columna i el debat que fan el dissabte, contínuament estan parlant de que els treballadors han sigut poc més que comprats, que no s'han protestat, que han consentit tot el que ha passat, i tinc que tragar com els llepaculs de l'Inda, del Maluenda i de l'Alfonso Rojo imposen la seva raó davant del que realment ha passat. I encara que en la part contrària n'hi ha tres ponents que intenten defensar, no tenen arguments suficients o no s'expliquen prou bé, la qüestió és que el que es queda és el que diuen els altres. Tan difícil és que, per part del president del comitè d'empresa, de qualsevol periodista d'ací del País Valencià, pugui presentar-se i digueu que no cobreu, que no feu com ells, que no cobreu, però presenteu-se en aquests programes i defensau el que tot el món que estem un poc clavats sabem. És que és molt trist que ja al final no puguem veure tampoc ni La Sexta, perquè ja no tanquem cap nou, tanquem totes les televisions, perquè si l'única que es pot veure, el que es queda és el que diuen els del Mundo i de la Razón i els altres, no podeu anar allí i plantejar en datos, en xifres i en fets tot el que ha passat. El Julià crec que ha presentat avui un tuit d'una sèrie de fotocòpies de les denúncies i de tot el que ha passat. Per favor, aneu a aquests programes, ja sé que vos agradaria, però intenteu-ho com siga. I l'altre dia hi ha un tuit de Vicent que deia, però com veu això? Hòstia, és que si no podem veure això, doncs ja, mira, paguem. Primer que res, de la mateixa manera que quan parlem de Ràdio Televisió Valenciana tots els treballadors no som iguals, quan parlem del Mundo de la Razón o de no sé què, tampoc tots els treballadors mereixen la història. Jo particularment, i poso una mà en el foc, i no perquè estigui en paro, que la vaig conèixer l'altre dia i no la coneixia de res, però hi conec a molts treballadors del diari El Mundo, i especialment El Mundo al País Valencià, que em pareixen extraordinaris professionals i que ens han demostrat una solidaritat impressionant. La gent
que està en el país treballant, ací a València han fet un tractament extraordinari i són gent, molts d'ells, que admire moltíssim. Però i ells, ni aquests treballadors, igual que ens passa a nosaltres, no tenen la culpa d'alguns editorials, ni tenen la culpa de la conspiració, de les teories conspiranoiques de l'11M, els treballadors que estan fent la seva feina superbé contant les coses que passen més a prop, ni tenen la culpa els treballadors del diari El País dels lamentables editorials que està fent el seu diari respecte a algunes qüestions defensant a Rodrigo Rato o a coses d'aixes, o a Emilio Botín, perquè tenen interessos i tenen un deute de prisa en aquests moments enorme i ha de quedar bé en els bancs. Per tant, els treballadors ni tenen la culpa en Radio Televisió Valenciana, ni tenen la culpa tampoc en el diari El Mundo i en el diari El País. No passem de la moneda que no volen que ens apliquen a nosaltres a equivocar-nos i donar-li-la també als altres. En aquest cas, primer. I després, nosaltres anem on ens conviden. En els últims dies crec que participe en vamos, avui he passat en Sapsi Ratia, que és la ràdio neusquera del País Basc. He fet l'última entrevista l'anterior, que m'ha eixit este migdia, l'anterior l'ha fet al matí en RAC1. El divendres a la nit la vaig fer en Ràdio Nacional d'Espanya i vaig estar per totes les teles durant tot el matí. Allà no em van cridar, és de la Sexta, no em van cridar, segurament perquè aquest programa, que jo crec que és un mal programa, un lamentable programa i una caguera de programa, ja ho dic obertament, perquè crec que es fa molta caguera en la Sexta, vull dir, ja ho dic obertament. És a dir, inclús la Sexta columna on vaig aparèixer jo, que va ser el primer la Sexta columna que van emetre, quan el vaig veure vaig dir, a mi em pareix un programa manipulat cap a l'esquerra, perquè l'únic que parlava parlant a la dreta era Alfonso Rojo, que com era amigo de Camps, deia que Camps estava un poc perdit i tal, però era un programa que ridiculitzava la posició de la dreta i va treure un moment a José Síscar allà, però no em va agradar. Jo vaig trobar tendenciós cap a l'esquerra, i si denuncia que no vull, que vull pluralitat, doncs vull pluralitat, no vull que la gent que mos sentim, que senten ofesos perquè el de Canal 9 no m'agrada, me'n vaig a la Sexta i tal. Per mi no és aquest model. Jo soc del model, perquè com soc un poc viejuno ja, doncs soc del model de la clave. És a dir, a mi m'agraden els debats on criden a la gent que va i sap de què parla. Quan en un debat cada setmana van sempre els mateixos, és impossible que ningú sàpiga de tot. Tu has de muntar debats on vaig a gent que sàpiga de les coses. I si parles de teles, has de portar a gent que sàpiga del que està parlant. Llavors jo dic, estos tios no tenen ni idea de Canal 9, però és que segurament la setmana passada tampoc tenien ni idea d'economia. És a dir, tu cada setmana convida, com feia José Luis Balbín a La Clave, a persones que sàpien del tema que estan parlant. I així, però el que passa és que ara, al nàixer la tele privada a partir de l'any 89, anar portant-nos baratura, i és molt més barat tindre els tios, els que es donen 900 euros, donava Ràdio Televisió Valenciana, però els donaran 400 euros per anar allà a xerrar tota la nit, i omplir temps, i clavar més anuncis. Això és baratura. Això no interessa a ningú, i això és discutir sense buscar un consens i ningú que aporti informació. Disculpeu que m'esplaia, però és un model televisiu. I quan parlem de televisió pública, el que jo vull és que es convida a gent, per exemple, els A2, que estava fent en estos moments notícies el 9-24, portaven a gent que sabia de lo que parlava. I quan portaves a gent a parlar de política internacional, portaves a un tio que sabia, que era un catedràtic, que sabia, per exemple, de política internacional d'un país. I he escoltat en els A2 de Canal 9 anàlisis sobre la política iberoamericana que no escolten cap altre canal. Vull dir, jo veig el que parlen i dic, hosti, si no tenen ni idea de la Televisió Valenciana, segurament l'altre dia tampoc tenien ni idea d'educació i l'altre dia tampoc tenien ni idea de res. I crec que hem de ser exigents en tot el producte que ens venen, en general, i no situar-nos en el frontisme de dir, ah, no, los míos son los de la Sexta, los progres, los otros tal, perquè això al final el que fa és crear espais de negoci i barreres de comunicació entre ciutadans. És a dir, si diguem que volem una televisió plural, jo sí que vull que isca Fabra en la meva tele, perquè Fabra és el meu president. El que vull que tingui el meu president estrellat i que no faci ni mal aigua amb el que fa,
Però és lògic que el meu president se'l traga en relació a la seva responsabilitat institucional. És lògic, perquè per molt que jo no l'hagi votat això, vull dir, és el president que han triat els valencians. I si demanem pluralitat, haurem d'assumir que aquest senyor haurà d'eixir, i haurà d'eixir molt, perquè és el president. I això és pluralitat. Pluralitat no és que eixin els meus. És a dir, jo ell no l'ha votat. Si haurem d'eixir els meus, no haurem d'eixir els meus en la vida. Vamos, no volia cap canal. Per això vol dir que això és el trist del cas. Pluralitat és acceptar que ha guanyat en aquest país el Partit Popular i els hem de respectar i demanar que apareguin els nostres mitjans. I per això estic molt content que Frederic insistira l'altre dia cada moment. Escolteu, és que hem telefonat a González Pons perquè entri al programa. És que li hem telefonat a Maluenda perquè entri al programa. És que li hem telefonat a Cotino perquè entri al programa. És que li hem telefonat a la secretària autonòmica de comunicació perquè entri al programa i expliqui aquestes mesures. És que li hem telefonat al vicepresident. És que, vull dir, perquè nosaltres volem que entren i per això ho repetíem, per dir, la pluralitat no la frustrem nosaltres. Nosaltres volem ser plurals. I per això ho dic, és a dir, jo he dirigit els informatius de Ràdio 9, diversos informatius de Ràdio 9, entre els anys 97 i 98, quan em van tirar per posar-me al costat dels companys que volien tirar. I em van llevar de presentar. Però una cosa que feia jo és que si tocava parlar s'havia d'entrevistar a tot el món, encara que digueren barbaritat contra les meves opinions. Perquè això és la pluralitat. La pluralitat no és que no és que sempre que Camps ni que no, coño, que Camps i Fabra haurà d'eixir. Això és la pluralitat. Perquè llavors si tenim la pluralitat per eixir només nosaltres els progres, no. Pluralitat és que eixquen tots. I per tant, com davant d'això, se li ha de demanar també, vull dir, que eixquen, però que siguin responsables i que tinguin trellat. I si la caguen, pues també retransmetre la gran cagada que van fer i la gran ofensa al poble valencià que va comportar el tancament de Ràdio 9 i Canal 9 i la forma en la que ho van fer. Jo per al·lusió, jo ja no treballo en el mundo, jo vaig decidir en un ERE en junio de 2012. És a dir, el que estan patint els treballadors ara de Canal 9, sabeu que ho ha patit molta gent en l'empresa privada, i portem des de 2008 en molts eres, en televisió, des de Yo en el Mundo, en El País, en Telegandia, i n'hi ha molta gent. El problema, jo per exemple, quan nosaltres ens vam anar, també vam intentar un recolzament per part de la societat, per supost que no va tindre ni la meitat de lo que està tenint els treballadors de Canal 9. I a mi n'hi ha companys que ho recriminen, no? A nosaltres no, perdona, clar, però és que jo treballava en un mitjà privat. Que eren diners, que si em tiraven i s'anava mal l'empresa, no era perquè no eren recursos públics, era una persona que en els seus diners havia gestionat mal i a mi em tiraven al carrer i punto. Però ara és perquè són diners públics que s'han gestionat mal, que és la meva butxaca, i per això tot això es tanca. Eixa per una panda. I després dies el tema de que no hi siguin altres mitjans, què tal. Nosaltres vam anar a Madrid, vam organitzar una roda de premsa a través de FAPE, i a la roda de premsa va vindre Canal 9, estaven tots convocats, tots, Blanquidrar, tal. Canal 9, Ràdio 9 i Televisió Espanyola, no? I les agències... L'agència EFE, Ràdio Nacional d'Espanya, van vindre els mitjans públics a sentir parlat d'un mitjà públic, però no va vindre ninguna ràdio, ninguna televisió, ni ningú mitjà privat. Per què? Perquè ells, que nosaltres no anem a negre, se'ls obre una oportunitat de negoci. Ho veuen bé. I després en el Congrés, és que estaven dins, vull dir-te, és que a FAPE tens a lo millor que desplaçar-te hasta allí, però segur que en el Congrés n'hi havia més teles que no eren només Televisió Espanyola i Canal 9. És que n'hi havien allí com em van anar a presentar la proposició d'una de llei. No van així. Tota manera, el debat sobre intentar convèncer a Madrid és un debat lateral en aquest assumpte absolutament. Podria ser vist en tots els dies que l'opinió que d'allà seguiria sent la mateixa. I al final crec que hem de centrar-se en donar batalles que tinguem ocasió de guanyar, i per primera vegada en molts anys la batalla que se'n dona així tenim ocasió de guanyar-la, i en certa manera l'han guanyat començant a l'opinió pública, no? El Madrid a mi al final no n'igual, perquè sempre van a pensar el mateix, perquè no els interessa i no acaben d'entendre la repercussió a nivell cultural o lingüístic que pugui tindre tancar Ràdio Televisió Valenciana. Per tant, jo crec que han de centrar-se així, que estem en una molt bona posició a nivell social, i és sorprenent, per a mi ha sigut molt sorprenent, i centrar-se així, que és on realment ens interessa guanyar la batalla, i aquesta batalla que guanyem és la que ens pot fer tornar a tindre allò que ara estem veient com s'apaga.
moltes gràcies. Bé, bona vesprada i ànima a tots perquè esteu assistint a una situació bastant complicada per a l'àmbit del periodisme. Si em permeteu, volia dir que la manera en què s'ha anat executant este procés d'anar acabant amb Radio Televisió Valenciana em pareix, a part de que està ple d'improvisació, com ha quedat constatat en esta taula redona, em pareix una falta de respecte a vosaltres com a treballadors i a nosaltres com a valencians. Un procés de liquidació de la radiotelevisió pública que en temps de l'ERO, d'aquest ERO que ha sigut declarat nul, s'aprofita de la por i de la desinformació, que si no haguera hagut aquesta por, els valencians podríem haver conegut a temps moltes més coses sobre el que ha sigut l'ERE i fins i tot més coses amb les que els treballadors estaven en desacord en la forma d'executar-se. Però com dic, pareix que tot ho presidia aquesta por i és lògic perquè els treballadors no han sigut ben tractats, ja que no sabien si anaven a romandre en l'empresa o no. I dit això, jo volia preguntar-vos, com s'ha apuntat, imagineu que abans d'acabar la present legislatura el PP decidís privatitzar el que ha sigut Canal 9. Amb aquest assumpte del tancament s'ha iniciat un procés de reivindicació pública i de manifestacions del descontent del que és, pues, d'alguna manera el que hagin minat un servici públic. Això és molt positiu per a la construcció d'una democràcia sana. Volia preguntar-vos quines expectatives teniu, és a dir, què creieu que passarà si es privatitza Radio Televisió Valenciana i gran part dels treballadors o una part dels treballadors que ara han sigut acomiadats són contractats per aquesta empresa privada. Aquest clima de reivindicació creieu que s'atenuarà? Tornarem a ser una societat més o menys narcotitzada a la que no importarà massa això que és un problema? Moltes gràcies. Bé, em torno a llançar jo. Si ho privatitzen, crec que desafortunadament hi ha un objectiu bàsic que té la gent quan vol prendre una decisió que afecta els treballadors, que és dividir-los. Els treballadors i les societats i el poble i la gent que està més sacsejada per la crisi, la divisió la debilita. I pot ser una iniciativa que es llancen propostes per a que es faça una televisió privada que substituïsca això i, òbviament, si se li ofereix als treballadors, doncs això generarà divisions clares. Lo que passa és que s'ha de mantindre la necessitat que la gent entenga, no només els treballadors, sinó el conjunt de la societat, la necessitat del servei públic de radiotelevisió en valencià i que el continuï reivindicant. L'única possibilitat que té el govern del Partit Popular de frenar això és donar aquest servei a través d'empreses alternatives. Si aconsegueix privatitzar i amb diners públics donar-li prou quantitat de diners públics per a que facin una radiotelevisió alternativa que suplisca en gran part el que feia actualment Radiotelevisió Valenciana, pues possiblement el nostre camí serà més dur
i la societat tindrà menys sensació de pèrdua. La nostra voluntat és insistir en el missatge de la necessitat del mitjà públic de comunicació, en la necessitat de defensar, perquè jo m'agrada dir-ho, és a dir, a mi m'agrada dir que treballe en el sector públic. Jo sóc un ferm defensor del sector públic. M'agrada la sanitat pública, m'agrada l'educació pública i m'agraden els mitjans audiovisuals públics. I treballe perquè el sector públic siga potent, perquè crec que en el sector públic hi ha menys interessos, encara que no ho parega, que en el sector privat, i es poden fer les coses millor si es vol. Per tant, hem de mantenir aquesta flama perquè la societat ho continua reclamant en els entrebancs que vagi produint-se, i evidentment, si ho privatitzen i donen molts diners públics a aquestes empreses privades perquè suplisquen part de lo que fa Canal 9, serà més difícil mantenir la mobilització, però ho haurem de continuar intentant aquells que realment creguem en el sector públic. Que sí, que no anem a tirar la toalla. La pregunta, lo siento, porque yo supongo que quería haber más debate, pero como llevamos ya pues 2 horas aquí, yo creo que lo voy cerrando, aunque sea para que no se echen también de aquí, ¿no? Que tampoco es plan. Bé, gràcies. Cregueu que podeu promoure una iniciativa legislativa popular abans que estos sapastres i moniatos privaticen el nostre públic i donat que ens han estripat part de l'estatut del nostre país? Jo crec que no, que això, que n'hi ha que ser realistes, i jo crec que s'ha de tindre els peus en terra i que tinguem que saber qui és el Partit Popular, com funciona el Partit Popular, la força que tenen en la majoria absoluta que tenen, i que fins maig del 2015 hem de treballar per a que a ningú li s'olvide la nit del divendres passat. Sí, jo crec que el que va passar quan anuncien que van a tancar, molts pensàvem, és que no és tan fàcil, és que això té un procés. I això ens ha demostrat que el que vulguin fer ho faran, ho van fer d'aquella manera, però el que vulguin fer ho faran. Ve una sentència, tardem 2 hores en dir que tanquen, i tanquen, és a dir, no pensem tampoc que siguin conscients de que qui tenen el poder és ells i són capaços de fer el que passa falta. I l'altra cara de la moneda també és, en certa manera podem establir un cert paral·lelisme amb el que va passar en la vaga de la basura a Madrid, que ahir van aconseguir pegar-li la volta a la situació, nosaltres no, però també es va demostrar que es pot plantar cara, no? És a dir, la intenció d'ells era a les 12 de la nit acabar amb tot i s'ho van tenir que menjar fins a les 12 i mitja del dia següent. Jo crec que també és un missatge, pensant un poc en clau positiva, que podem traure de tota aquesta experiència d'aquella nit. De fet, jo voldria quedar-me en el missatge de Josep del principi. Els derrotats de la nit del 29, a pesar de que bueno, els grans derrotats jo crec que som el poble valencià, més que ningú perquè ens han llevat una cosa que és de tots, però els derrotats en la batalla que anaven a tancar això com si no passara res és el govern del Partit Popular, que ha d'anar amagant-se per racons perquè no la gent no clave en ells. És a dir, això és de veres. En aquest sentit, a diferència de lo categòric que ha dit Frederic respecte a la iniciativa legislativa popular, és evident que una iniciativa legislativa popular té un recorregut en les Corts possiblement, bueno, segur, nul. És a dir, perquè arribaria allí, igual que han canviat la llei en 2 setmanes, la tombarien en 2 minuts. Però el procés d'encetar una iniciativa legislativa popular, que és arreplegar firmes fins a 50.000 per a que la tramiten les Corts valencianes, sí que pot ser un estímul per a traslladar als pobles les arreplegades de firmes i traslladar a l'opinió pública a través d'un missatge com el que estem ací, ser un efecte multiplicador del missatge de la necessitat de la radiotelevisió pública. Per tant, no és tant l'objectiu que passi el tall del PP, que sabem que ho tiraran darrere, com el camí que fas per a conscienciar a gent i que vagin coneguent la importància. Quan més firmes té, quan més valencians tens que li donen suport a una cosa, posant el seu nom, cognoms i el DNI,
més possibilitats, més poses en evidència que el govern està actuant en contra del poble. I això, després, de cara a mantenir el debat obert, és una història interessant, com a mínim, a explorar. No dic que vagi a explorar-se, però vull dir, crec que no podem tancar la porta categòricament, sinó estudiar-ho com a mínim per a veure si això ens ajuda des de tota la campanya de mobilització i conscienciació abans de que acabi la legislatura per a mantenir viva aquesta flama que és necessària per a reivindicar el servei públic que ens han arrebatat. Ya, sí, esto se acaba, ¿no, Guillermo? Vale, pues yo, antes que nada, porque, bueno, soy un poco responsable, antes de anar-me, porque sou tots, pues, la majoria d'estudiants de periodisme, i tampoc vull que me n'anigueu en la sensació del futur negre que tenim, que sí, que està molt complicat, que està molt difícil, que la situació és molt fotuda, però que n'hi ha futur, que n'hi ha, estem en una crisi, n'hi ha que reinventar-se, n'hi ha que buscar noves vies, però n'hi ha, ho tenim molt complicat, ho teniu complicat, però... Jo ho vaig tenir complicat en el meu moment, tu també, ell també, ningú ho ha tingut fàcil, perquè estiguera Canal 9 o Radio Televisió, ningú d'ací ho ha tingut fàcil. N'hi ha més medides, n'hi ha més fet, i són persones vàlides, molt vàlides, i podem fer dues coses a la volta. Per una part, seguir lluitant i seguir el que diem, que arribem a aquest maig de 2015, si no és abans, que quede en la memòria col·lectiva i que seguisca quedant aquella nit del dijous al divendres, i per altra banda que vosaltres tenim futur, que nosaltres tenim futur i que es pot fer i que de fet es pot aprofitar també aquesta centralització que està ben per part de Madrid, dels mitjos, pues en Canal 9 a nivell públic, de centralitzar-ho tot a Madrid, d'aniquilar un poc les coses que n'hi ha d'autonomia així, que estan havent espais molt menuts d'informació pues, local que vosaltres podeu pues, aprofitar i un poc ficar el cabell per ahí. No sé, és que no vull anar-me això, fem-vos un panorama i que estigueu tots un poc, que anigueu un poc tristos per el futur que vos espera, perquè segur que no. Jo el que vos ha dit també, Amparo, que és que esteu il·lusionats i porteu el periodisme en el cor i tingueu ganes de dedicar-se a esta professió, no teniu que en absolut tindre por i teniu que lluitar per això, que per a ningú ha sigut fàcil, alguns sí que ho han tingut fàcil, però jo vos puc dir que jo en els 20 anys, en tot el que ha passat en Canal 9, he disfrutat com un cosaco, o sigui, i pense fer-ho, i jo sé que Canal 9 tornarà, perquè Canal 9 no és una empresa, no és Càrnica Serrano, estic fent-li propaganda jo i públic a Càrnica. Sota punt de vista. No és una empresa qualsevol, forma part ja de la identitat del poble valencià, i siga quan siga i passe el que passe, sempre la gent dirà que el poble valencià tenia una televisió que es deia Canal 9. És que imagineu-vos vosaltres per un moment que el poble espanyol, que Espanya, un president, el que siga, el que n'hi ha ara o el que vinga en un futur, per molta crisi que n'hi hagi, decidisca tancar televisió espanyola. I diu que no es descarta. Sí, no, només un minut abans d'acabar, que vull una cosa molt important. Felicitar a Guillermo per esta taula de debat, per tots els que esteu ahí i que heu participat. I crec que és un detall molt bonic que vull tindre en este moment, perquè bueno, jo treballava a la ràdio fa una que vaig eixir, ara estic a la volta dins o fora o no sé com. La qüestió és que avui este acte s'ha pogut retransmetre a través d'internet gràcies al col·lectiu Mel de Romer. I és curiós que jo vaig conèixer Alberto, era oient d'un programa que fèiem de matinades, que era el Sambori, del que estem més orgullosos d'impossibles, que han sigut feliços fent aquest treball. I per això vull dir que Alberto era oient, avui me dona el micro per a que fas un comentari, hi havia preguntes però ja no tenen importància perquè ja n'hi ha hagut moltes molt bones i vull simplement fer constar que hem tingut sempre molt poques esperances des que vam veure com se presentava tot això. Però, des de luego, si les coses, detalls com este d'avui, col·lectiu Mel de Romer, que en poques hores ha donat resposta a este acte, ha vingut, està cobrint-lo, la gent està seguint-lo, i Alberto, oient fa tants anys de la ràdio, avui està així i dona el micròfon a tots vosaltres, per a mi això és més que suficient per a creure qualsevol cosa que se presenti. Així que moltes gràcies, Guillermo i Alberto.
primer lugar diré que gracias a ti, porque es la persona gracias a la cual hemos podido contactar con el colectivo y que han hecho este magnífico trabajo. Y desde luego al colectivo, yo realmente me has quitado las palabras en la boca porque pensaba hacer el típico cierre de profesor de universidad y ahora se van a enterar, ¿no? Porque, pero ahora, bueno, pues lo encacho como buenamente pueda. Yo creo que es muy importante este evento y en general todos los que espero que podamos desarrollar a partir de ahora, porque creo que la universidad tiene una responsabilidad social que va más allá, evidentemente, de su papel de la docencia, de la investigación, tiene que tener implicación social, y tener implicación social implica también o significa también responder a este tipo de situaciones que yo creo que son situaciones de excepción. Esto, que es un golpe durísimo para todos, lo es particularmente para nuestros estudiantes por razones evidentes. Yo creo que es muy significativo, y aquí enlazo con lo que contaba María, realmente hoy este acto, que es bastante improvisado, como sabéis, bueno, entre las cosas, porque claro, es imposible programar este acto más allá del momento en que se cierra Radio Televisión Valenciana. Uno de los problemas era, pues hay mucha gente que evidentemente pues estaba interesada en asistir al acto, pero no podía hacerlo presencialmente y había que intentar darles algún servicio para que pudieran acceder a él a través de Internet. Y yo pues lo he intentado por las vías, digamos, más convencionales y no he tenido éxito. Es decir, no he tenido éxito porque las vías más convencionales se mueven con unos criterios, con unas inercias que a veces son difíciles de romper. Me refiero pues a mi universidad, me refiero a otros colectivos más amplios que quizás habrían tenido esa oportunidad o esa posibilidad de desarrollar esta grabación, y ellos desde el principio, el colectivo Mel de Romer, con muchísima generosidad y con muchísima eficacia además, como creo que todos hemos podido ver, pues se han prestado a hacer ese trabajo. Yo personalmente se lo quiero agradecer y amenazarles que en futuros actos pues desde luego intentaré, si ellos quieren, pues que puedo contar con su colaboración, ¿no? Porque creo que realmente pues ha aportado muchísimo al acto. Nada más, yo creo que es conveniente que no nos quedemos aquí, como creo que se ha puesto de manifiesto en el acto y también en los actos previos, en el propio espectáculo del cierre de 12 horas de programación, los derechos adquiridos son derechos que se pueden perder. Las libertades de que disponemos no son libertades que se estén grabadas en piedra, o aunque lo estén, se pueden desgrabar, como hemos podido ver en el caso de Radio Televisión Valenciana. Y si no tenemos una ciudadanía comprometida que responda frente a ese tipo de actitudes, que no se duerma, que sepa reivindicar sus derechos y ejercerlos, los recortes no van a ser solo recortes económicos, van a ser también recortes de derechos, y este recorte es un recorte fundamentalmente de derechos políticos y sociales que nos han quitado a todos los valencianos. Yo creo que lo que tenemos que hacer es continuar en la línea de seguir reivindicando, seguir protestando, ser contumaces, no olvidar nunca lo que pasó el viernes, pero exigir que lo que pasó el viernes se revierta y no vuelva a pasar nunca más, porque si no, lo siguiente efectivamente será un colegio, un hospital, y entonces ya tendrán que decir, es que cerramos los colegios y hospitales para no cerrar todos los colegios y hospitales, y poco a poco nos irán recortando todo tipo de derechos y de libertades y nos harán una sociedad peor. Quiero terminar sencillamente agradeciendo pues a todos los compañeros de Radio Televisión Valenciana y a Empar, compañera de la Unión de Periodistas, que hayan venido aquí, y a todo el público, que pues, sobre todo pues, a vosotros, que habéis aguantado pues más de 2 horas todo el debate, y pues esperar que en el futuro podamos hacer más actos de este tipo. Muchas gracias a todos. Un símbol per al poble valencià és la característica de la identitat com a poble. Tenim una llengua pròpia, i en aquesta llengua pròpia n'hi ha un partit que pràcticament no la utilitza o que pensa que és de segona categoria, i tot això fa parlar molt a tota la gent. Bé, dir-vos que n'hi ha unes raons darrere de que es tanqui Canal 9, la televisió dels valencians, i que aquestes raons no són raons ni econòmiques, ni són raons socials, de suport, de si té més audiències, bla, bla, bla. Tot això és una mentira, és una mentira que... Una mentira que quan el Partit Popular, en este cas el govern de la Generalitat, quan llança una volta i una altra volta i una altra volta la mateixa mentira, es pensa que al final pot ser veritat, però no ho és. Les dades i com va passar tot, com ha sigut líder d'audiència Canal 9, ja ho haureu vist tot, i si no ho haureu vist per internet, en Twitter o en Facebook i tal, van ser 12 hores de programació lliure, en directe, en el que les persones que volien vindre, venien, es cridava a tots els partits polítics, només van vindre des de l'oposició. Del Partit Popular es va cridar moltíssima gent i ningú va voler vindre a donar la cara. Va ser un programa molt, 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 molt dur, en el que vam tirar el resto tots els que estàvem allí, i que es va veure que Canal 9 és necessària. És necessària perquè en aquest moment nosaltres vam fer televisió pura i dura en directe. Este cap de setmana hi ha hagut nevades en la província d'Alacant importants i no s'ha pogut veure.
quan hi ha grans esdeveniments deportius que televisar, grans victòries dels equips d'ací de la comunitat o grans derrotes, res de tot això es podrà veure, perquè això Televisió Espanyola, Antena 3 o Telecinco no ho faran. La raó, jo vos llance les preguntes. La raó, avui heu vist que hi ha unes factures per ahir que ha tret la cadena SER, en les quals es veu que hi ha hagut en factures finançament en B per a determinats grans actes que organitzava el Partit Popular. Imagineu-vos una cadena com Canal 9, si es pot o no es pot, a través d'eixa gran gallina dels ous d'or, fer o no fer barrabassaes. Imagineu-vos. Bé, la pregunta és, ha servit Canal 9 per al finançament il·legal del Partit Popular? N'hi ha allí dins documents, discos durs, que d'ací dos anys, quan nosaltres portem als tribunals tot això, vagin en una ordre judicial i diguen vull este i este disco dur, i resulta que com quan han anat a Gènova els discos durs de Bárcenas estaven destruïts. Pot passar això en Canal 9? Jo ja en sé aquesta pregunta. És tot. Bueno, creo que el comienzo no ha podido ser. Yo me disculpáis porque parece que no atiendo a Federico, pero claro, yo también tengo que tutear, entonces estoy un poco entre dos mundos, ¿no? Entonces está diciendo lo que, intentando decir lo que está diciendo y entonces terminé de decirlo. Por eso estaba así un poco despistado. Claro, porque realmente lo tenía por la democracia. Muchas gracias, Vicente. Tiene la palabra José Rodríguez para que comente un poco la perspectiva también en esta radio, cuando quieras. Bona vesprada a tots. No sé si me'n recordaré massa de parar davant d'un micròfon. Ells estan últimament més acostumats a donar entrevistes i apareixen els mitjans. Jo ho tinc un poc ja més rovellat. Jo volia fer un poc una reconstrucció del que vam viure aquella nit. Tenim dos exemples que a mi van ser protagonistes a la tele. El que va passar a la ràdio, que sempre són un poc els germans menuts i un poc oblidats, i va començar tot allà. Va començar allà l'ERO de fa un any i va començar allà el procés de tancament. Quan algú va tindre la brillant idea de tallar el programa de més audiència de la ràdio valenciana en un dia en el que havia jugat a València i havia guanyat, que tampoc passava molt últimament. I jo, com diu Vicent, quan veig la publicació del doc, ja immediatament em fica a vestir-me i vaig cap allà, i en un minut Gonzalo Naya, que estava allà a la ràdio, publica que s'havia quedat mudit a la ràdio. Jo plega allà, l'única persona que hi havia a la porta era el cap dels tècnics, no havia existit cap comunicació oficial de que anaven a tancar, i clar, el cap dels tècnics, de sentir que s'interessa pel que passa, intenta entrar per a veure què ha passat i no el deixen entrar. Apareix la policia, intentant ronar en la policia i en la persona de seguretat en una situació absolutament ridícula, perquè estava la porta de vidre tancada i havien de parlar en un telèfon com el de les finques o com el que hi ha a les presons. Era un poc com si estiguin fent una comunicació entre advocat i pres, perquè estàvem a 20 centímetres un dels altres, però no podíem tindre contacte, o sigui, no podíem escoltar-nos perquè hi havia una porta tancada entre mitges. Al cap d'un rato comença a plegar la gent, perquè clar, hi havia molta incertesa, no sabíem què havia passat. Públicament, oficialment, ningú havia dit que anaven a tallar, i és més, em consta de que en aquella mateixa nit alguns periodistes preguntaren al Consell i el Consell estava dient los que ells no havien segut, que no, que l'atancament no anava a ser en aquest moment, quan ja Radio 9 s'havia quedat muda. I comença a plegar companys i comença a plegar policia. Hi ha un moment en què hi ha 6 policies a Radio 9, en la cara més tapada, en els braços encreuats, en una de tantes imatges d'estat d'excepció que vam viure aquella nit, que veurem també, hi ha molts dubtes legals sobre quin dret tenien a estar allà, amb quin pretext legal poden ocupar instal·lacions públiques. Jo vaig preguntar i em van dir que l'enviaven sus superiores i que com que era un edifici públic ells consideraven que tenien el dret d'estar allí. En la ràdio no van tindre cap actitud violenta ni res, van ser prou raonables, però el remat el que importava és que no els deixaven entrar. Continuaven aplegant companys i hi havia un moment en què estaven a punt de començar el seu torn de treball sense que ningú els hagués dit que no anaven a treballar a l'emissora que ja no estava emetent. I perquè vegeu fins a quin punt no plega la improvisació de com s'ha fet tot, sols a les 3 del matí, 3 hores després d'haver tallat Radio 9, envien aquell famós email enviant a tot el món de permís retribuït, però un email al que sols es podia accedir des dels ordinadors de les instal·lacions a les que no podien entrar. És a dir, era una situació esperpèntica que ningú donava explicacions i no sabien per on tirar. Jo en aquest moment ja havia entrat a la ràdio per la porta d'emergència, perquè algú em va obrir des de dins, i no sé com van ser les negociacions amb els policies, però al final la policia, quan li expliquen el que passava amb l'email, que l'única manera d'ells saber que no havien de treballar era accedir a un ordinador per a imprimir un email, es fa aquesta negociació i deixen entrar de dos en dos, en teoria, perquè anaren entrant i sin. Però clar, quan la gent entra a la ràdio, sabent com actua aquesta gent, pensaven que podia ser l'última vegada que està...
que muchos pensaríais que Vicent Missús lo habría secuestrado la Generalitat Valenciana o algo, pero si hubiera sido la Generalitat, probablemente habría puesto en el muro de Facebook a las 8 de la mañana, vamos a secuestrarle, y luego habría dado 6 o 7 horas por delante para que nos podamos preparar e impedirlo, ¿no? O sea, que en ese caso estaba claro que no era la Generalitat. Bueno, vamos a hablar de un asunto que a todos nos compete, directa o indirectamente, que creo que todos hemos vivido atónitos en estos últimos días, y estas últimas semanas en realidad, primero el anuncio del cierre y luego la consumación del cierre. Personalmente creo, yo voy a ser muy breve, han quedado dos cosas muy claras. La primera, en este mes, si había alguna duda de que el servicio público de radiodifusión en la Comunidad Valenciana era necesario, creo que se ha puesto de manifiesto el apoyo social que tenía, la vigencia del modelo, la necesidad de contar con esos trabajadores, esos periodistas para desarrollar ese modelo y el absurdo que es pretender que para salvar colegios y hospitales se tiene que cerrar como si fuera una oposición obvia, ¿no? y lógica. Y en segundo lugar, creo que también ha quedado claro, que de eso yo creo que no cabían dudas en ningún caso, pero las dudas que nos pudieran quedar pues han desaparecido. Todo aquel que viera el proceso de cierre de Radio Televisión Valenciana de la noche del jueves al viernes puede entender perfectamente que no es porque tuviera 1.800 trabajadores, por lo que las cifras que daba la Generalitat, el motivo por el cual Radio Televisión Valenciana era inviable económicamente o había generado esa deuda de 1.300 millones de euros que se repetía como un mantra, ¿no? Viendo a estos gestores cómo gestionan el cierre, como decía Salud Alcover, de cerrar cortar un cable para cerrar una televisión, uno se puede imaginar cómo gestionan en general la cosa pública y qué son capaces de hacer. En esta mesa redonda contamos con la presencia de 5 profesionales de los medios de comunicación, 4 de ellos vinculados con la Televisión Valenciana, que son, pues a mi derecha, Sebastián Sánchez, que es realizador en la Televisión Valenciana y además es compañero de mi departamento, el profesor de comunicación audiovisual. A su derecha, Frederic Ferri, que es presentador del informativo de No24 y que también fue la persona encargada de llevar ese informativo especial programado por la Generalitat del jueves al viernes del día del cierre de Radio Televisión Valenciana. Sigue Vicent Missús, el presidente del comité de empresa, que también tuvo una presencia muy directa en todo el proceso de cierre de Radio Televisión Valenciana, comenzando por los años previos al ERE. Sigue Amparo García, vicepresidenta de la Unión de Periodistas Valencians, y finalmente Josep Rodríguez, periodista de Radio Nou, que vivió también muy directamente toda la situación, todo el último día de cierre, que como sabéis comenzó en Radio Nou y después continuó con la televisión pública valenciana. Voy a dar la palabra primero a Frederic Ferri y después a todos los demás componentes de la mesa. La idea es hacer una primera intervención muy breve, simplemente contando un poco, yo me centraría en la experiencia de ese último día de cierre, para que nos cuenten cómo lo vivieron y qué balance hacen del mismo. En el caso de Amparo García, pues le pediré que haga una valoración desde la Unión de Periodistas de qué implica todo esto para la profesión periodística y después ya pasaremos al turno de preguntas, con preguntas también planteadas por un lado por mí como moderador y por otro lado, por supuesto, por parte del público. Así que, Frederic, cuando quieras. Gràcies, bona vespre a tots. Bé, jo, com m'han dit que fem una intervenció prou breu, anirem directament al gra i vos llançaré una sèrie de preguntes. I és per què es penseu vosaltres que es tanca Canal 9, Radio Televisió Valenciana, la televisió de tots els valencians, que és una televisió... Un tuit que dia que havíem publicat el decret d'emergència, em vaig deixar el sopar a mitges i em vaig pagar anar cap a la tele, i arribarem 3 o 4 companys abans de que pogueren muntar el dispositiu i tancar la porta. I immediatament em vaig incorporar al programa que estava conduint Frederic, la ronda habitual, que aquesta ronda de mitja hora es va convertir en un programa de 12 hores i mitja. Crec que la funció i la missió que teníem en aquesta nit era aguantar, i aguantar per a mostrar-li una cosa al poble. Aguantar per a mostrar que no hi havia cap motiu, cap urgència ni cap raó econòmica que justificara el tancament de Radio Televisió Valenciana. 2 dies abans els havíem plantejat un pla de viabilitat econòmic com a base de discussió per a salvar Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana, segons el que nosaltres li plantejàvem, anava a funcionar sent la radiotelevisió autonòmica més barata d'Espanya. Vos dic com estan en les comunitats en 2 llengües, com és el cas de la nostra, i en tenim llengua pròpia, quins costos tenen les radiotelevisions per habitant. En Euskadi, 52 euros any per habitant per mantenir la radiotelevisió pública. En Catalunya, 40 euros habitant any per mantenir la radiotelevisió pública. En Balears, 27 euros habitant any per mantenir la radiotelevisió pública. En Galícia, 26 euros habitant any. La nostra costa 13,8 euros habitant any. I la tanquen perquè diuen que no la poden pagar.
però el deute generat de 1.300 milions d'euros anem a continuar pagant-lo tots els valencians, perquè aquest deute l'han assumit. I el que és més greu, han tancat les emissions, però Radio Televisió Valenciana és una societat en liquidació on els treballadors continuem cobrant totes les nòmines. Diuen que no tenien diners per a pagar-nos i ara ens paguen per no treballar, cosa a la que no ens oposem. I aquesta situació pot durar possiblement més de 2 mesos. Cada dia costa 200.000 euros en nòmines per a gent que no treballa. La raó no era tancar per qüestions econòmiques. La raó, com bé ha dit Frederic, és perquè els feia por, perquè han utilitzat aquesta radiotelevisió per a desviar molts diners i perquè també els feia por, sobretot una cosa, que quan vam veure informatius plurals, que jo no ho arrenque des de l'anunci del tancament, hi ha gent que ha dit, hombre, la primavera de la Libertat. No, jo no ho arrenque des de l'anunci del tancament, jo ho arrenque des de la nova gestió que es va posar a partir de l'entrada de la nova direcció en l'estiu passat. A partir d'ahir vam veure que la radiotelevisió era més plural i van tindre por de la democràcia. I qui té por de la democràcia demostra el seu tarannà antidemocràtic en les actuacions com les d'eixa nit. Crec que la nostra obligació va ser resistir, vam resistir durant 12 hores i mitja i vam aconseguir que el poble tinguera clar qui presentava alternatives i professionalitat per tirar endavant Radio Televisió Valenciana i qui actuava de forma antidemocràtica. Bueno, creo que el planteamiento de partida no puede ser más duro, ¿no? Respecto y más claro respecto de cuál es el motivo que nos hayamos encontrado no solo con un cierre, sino con un cierre así de abrupto. Creo que eso, pues evidentemente, suscita bastantes preguntas para el debate. Si realmente detrás de toda esa llorera es muy importante, hemos hecho lo único que se podía hacer porque no había más remedio que cerrarlo, pues quizás hay una cosa tan triste y tan gris como que efectivamente en todas las lo cerramos porque previamente lo habíamos utilizado incluso ilícitamente y ahora pues existe la posibilidad de que eso pueda salir a la luz. Voy a dar la palabra a continuación a Vicent Missut para que comente también su perspectiva de su último programa y también en general de las circunstancias del cierre. Así que cuando quieras, Vicent. Sí, bona vesprada a tots i gràcies per haver vingut. Per a nosaltres va ser una nit duríssima, però jo crec que les conseqüències del tancament va ser encara més dures per al conjunt dels pobles valencians. L'altre dia vaig llegir un tuit que em va impactar perquè jo havia experimentat una sensació pareguda. Normalment tinc els diumenges a la vesprada Ràdio 9 posada en el cotxe perquè doncs poden sonar els equips valencians o aquestes coses per veure com van els resultats de futbol. I dia 1 vaig donar-li el volum, insistix donar-li el volum i me n'adona que sóc valencià. És una metàfora del que som. Ens han deixat muts en la nostra llengua. I més enllà de lo que té això de conflicte laboral i de lo que té de deixar a 1.600 treballadors, que estarem en el carrer, que encara no ho estem i després ho explique, que estarem en el carrer en el futur, més 4.000 persones de tot el sector audiovisual que aniran al carrer, els de l'Alqueria Blanca, en directe mateix, a Ferran Gadea, dia que ells ja havien arreplegat el finiquito entre llàgrimes, només arrencar la nova temporada de l'Alqueria Blanca, quan estaven gravant en el 8è capítol Les Vendes de Xiquets, això s'ha acabat, perquè s'ha anunciat el tancament i van passar de tindre una projecció de faena per a rellançar la cadena a tancar. Vull dir, no, més enllà del cost laboral que tot això comporta, el que ha comportat el tancament és deixar-nos els valencians doncs com estàvem abans de la democràcia, perquè Radio Televisió Valenciana va néixer en la democràcia, la Constitució reconeix la necessitat de que s'informe des de la diversitat lingüística, l'Estatut d'Autonomia recull aquesta necessitat, aquesta possibilitat de crear mitjans de comunicació, es crea la Llei d'Ús i Ensenyament del 83 i en el 84 es crea amb unanimitat de tots els diputats de les Corts Valencianes sense cap abstenció i sense cap vot en contra. Ràdio Televisió Valenciana es posa en marxa el projecte i el tenim en el 89. I tot això se ho carreguen en una nit amb mesures absolutament antidemocràtiques i tractant com a gossos els treballadors de la casa. Perquè era terrible per a nosaltres. Jo vaig tindre la sort de que vaig veure automàticament